Bé, bona tarda a tothom. Em dic Bàrbara Palacios, sóc la responsable del Palau Macaya de la Fundació La Caixa, en nom de la qual us dono la benvinguda. Avui donem el tret de sortida al projecte que ha organitzat amb Ecoserveis i la Diputació de Barcelona, que té per títol Participació juvenil en polítiques climàtiques. Aquesta és una de les propostes seleccionades per la 5a convocatòria de projectes de reflexió que vam impulsar des del Palau Macaya, i el fet que avui estiguem aquí implica el compliment de 4 premisses fonamentals per nosaltres. La primera és que el projecte contempla una visió de 360 graus, la segona és que programa activitats de caràcter participatiu, la tercera és que involucra diversos agents socials, des del tercer sector, passant per l'acadèmia, l'empresa o la ciutadania, i per últim que està intrínsecament orientat a resultats. De poc ens serveix reflexionar si no emetem propostes que ens ajudin a transformar la societat en què vivim. Per tant, en aquest sentit, confiem que la reflexió que avui encetem contribueix a construir un futur que ens permeti consolidar els mecanismes de participació en la definició de les polítiques públiques, que per nosaltres és molt important. Gràcies per la vostra confiança, gràcies també a vosaltres per la vostra assistència i, sense més, cedeixo la paraula a la Cristina Baget d'Ecoserveis. Gràcies. Gràcies, Bàrbara, i gràcies al Palau Macaya. Benvingudes i benvinguts, estem aquí en petit comitè, molt bé, i també ens estan escoltant des de diversos llocs d'Europa i del món, de fet. Benvingudes, i aquest esdeveniment és el punt final en el cicle de participació juvenil en polítiques climàtiques i també s'engloba en un esdeveniment que fem com a Ecoserveis, que es diu el Fòrum de l'Energia Sostenible, és el número 21. Ja fa 28 anys que el fem. Des d'Ecoserveis volem en primer lloc agrair al Palau Macaya la disposició i la col·laboració al llarg del cicle i agrair especialment la col·laboració de les persones que han format part del cicle de participació, el procés de cocreació i especialment a la Clara Giberga que ha estat la facilitadora del cicle, amb la qui hem facilitat el cicle. Si bé veiem que gràcies a moviments com... Em trec la mascareta millor... Si bé veiem que moviments com Fridays for Future, la temàtica de joves i clima, va guanyant espai en l'imaginari col·lectiu, quan parlem de clima, encara sembla que falti aterrar i vehicular què entenem quan parlem de la influència de les persones joves. Una de les qüestions claus per mitigar l'emergència climàtica resideix en el disseny i sobretot en la implementació de les polítiques. Les demandes de les persones joves al carrer han de poder passar de la protesta a la proposta política. I, per tant, en el marc d'aquest cicle, aquí avui, culmina el que hem creat, que és un full de ruta i una guia per municipis, que la podeu trobar a l'entrada, de fet, i podeu agafar una còpia, perquè les persones joves puguin integrar, els municipis puguin integrar la veu de les persones joves en les polítiques climàtiques. La guia i el full de ruta ha estat possible, com he dit, gràcies a les persones ponents i també al cicle de reflexió. I és un punt de partida, ja que la realitat de cada municipi és molt diferent. Avui, per tancar el cicle, us hem portat exemples de nivell internacional, després europeu, municipal i local. Després d'aquest primer moment on veureu exemples, tindrem a la Clara que presentarà la guia i el full de ruta i després tindrem una taula rodona amb persones de l'administració pública, persones joves de diferents moviments i també Teachers for Future i moderada per la Cori Calero, la periodista ambiental. Finalment, comentar que tindrem la sort de gaudir de la nostra relatora visual, la Delfín. Podreu anar veient com la relatoria, com va dibuixant el que anem exposant.
I sense més, també bueno, donar les gràcies a totes les persones que fan possible el dia d'avui i esperem que sigui molt, molt fructífer. Moltes gràcies i benvingudes. Well, I just want to say, I just want to say hi to the people that are, yes. So the people that are online, hi. I don't know if you can see me. Hello. It's really nice to see you. I know two of you quite well, and it's great that you're here today. Thank you, Yelene, because I know you're on holidays. Marie-Claire, you just came from holidays. And yeah, and the rest, thank you so much for making the time. So just to introduce people, like you to the audience, just going to say that first Marie-Claire is going to talk from the Yongo Youth United Nations. Then we're going to have Ergi from the Youth Environmental Europe, Monica from the Youth Climate Council, and then Yelene from the Municipality of Lyon, Agency Municipality of Lyon. I want to ask you to try to be short, 5 minutes each. I know it's very, very hard, but people are going to be able to know more about you in the future. I'm really excited to hear you, even if it's short. But thank you very much, and I'll email you later. Thanks. Good. Then hello and welcome from my side. Thank you so much for making this hybrid model work. And as already indicated, I'm here from Yongo, and I will just jump straight into it because I have only 5 minutes. So Yongo is the official youth constituency to the United Nations Framework Convention on Climate Change. So basically the international body where all the nations are coming together, but also young people and other people are coming together. And of course, we do try to influence international climate policies. And I quickly want to show you how we are doing this. But first, let's start, like, what is this around 10,000 people bringing together? So as we all know, of course, young people are already affected by the current climate emergency. And we, of course, also very often are not included in the decision making. That's why we will kind of inherit all the failures and successes from the current climate policies. That's why also we want to take part in it, because for us it's very important as the ones who will kind of have to live with it the longest, that it's hopefully as well a very ambitious, unprecedented, and of course also science-based climate actions. So that's why young people want to be part of the solution, want to be part of the decision-making process and of part of the climate policy making. That's what brings us all together in Yongo. And in fact, actually, this right is given to us, for example, here in the Paris Agreement. This is a part of the preamble where the right for different people or groups, but also children, is already stated. But Yongo itself is a huge network, an international network. In fact, actually, Monica is also part of it, and speaker afterwards, and many young people. Of course, we are a group of around 10,000 people coming from all corners around the world, and we are together building the so-called constituency, which has a formal avenue of engagement within the UN process. But of course, we cannot vote because only the countries are allowed to vote. But as you can also see on the background picture, it's a very energetic and dynamic group of young people. The right we have, the constituency, was given back in 1992 at the Rio Earth Summit, also when the UNFCCC, so the Climate Convention, was born. So back then they agreed on having 9 different sectors represented, and one of them was children and young people. Then young people have been loosely integrated. Back in 2005, it was a little bit more formalized in the international youth climate movement. And then back in 2009, young people across the world came together and said, like, we want to be officially recognized as a constitution, as a constituency, in order to be able to influence policymaking even better. 2 years later, back in 2011, it was formalized. So exactly 10 years ago, and I can now present you what we have been doing the last 10 years in regards to the policymaking. So as you can see, our mission focuses a lot on the policy lobby and advocacy part. That's why we first have to start with capacity building, awareness and knowledge. Because of course it's a very complex process to be able to shape the future policies, especially on an international level.
And of course, we also realize that we can't do this alone. So we need active collaboration, participation, cooperation with different networks. That's also why we are very glad to be here and also see how we can work together maybe in the future. That's why we also build networks to be able ultimately to shape the agenda. Because as mentioned, young people unfortunately do not have the right to vote, but we can try to lobby for our point and do advocacy as much as possible. And of course, the youth action is also part of it. I also in our vision, I mean, what we want to achieve, the climate positive and just society where we can live in harmony with nature and the planet, of course, is achieved through a certain policy framework. That's where all our policy are gearing up to. But also we want, of course, have an empowered young generation that we are able to make our desires and wishes reality. And that's why we do also want to have a UN where young people are sitting in decision-making positions, sitting at the tables when decisions are taken. So we are not only the ones who are consulted, but the ones who are actually ultimately shaping the different decisions. As mentioned, there are in total 9 different constituencies, just to quickly show. There are other groups in total 9 who are kind of lobbying for their views. But I'm going to focus, of course, on the children and youth, which is called YANGO. Also, very quickly, YANGO is an abbreviation. We love this in the UN. So YANGO is an abbreviation from youth and NGO. So all the youth NGOs and young people are connected in YANGO. So as mentioned, we have 4 kind of avenues where we engage. The first one is, of course, the awareness, knowledge and capacity building, where we are trying at the moment a lot online, normally also sometimes physical, to support young people to be able to make their voice heard through the decision-making process, through international policy making, because as mentioned, the UN process can be very, very challenging to understand. It can be very hard to make your voice actually heard. So that's why we are starting with the awareness. Then, as mentioned, we are focusing a lot on collaboration because young people are now gaining some momentum, but for very long, young people have been sidelined. And of course, also now there are a lot of voices which are still not heard. That's why we're trying to partner up with many other constituencies, but also parties, which are the countries themselves, or other NGOs and institutions and the bigger networks and movements. Fridays for Future has already mentioned to give our voice even more momentum. And then now, like as mentioned, the policy lobby advocacy part, where we are coming up on specific topics, I will also show some afterwards, to actually directly influence the policy making. For example, when we have an agenda on gender and climate, we can write submissions to make sure that the youth voice is also reflected in it. We, of course, focus on an international level. Nevertheless, I want to highlight this, of course, also a lot of climate action policies are also made on a national level. For example, through the national determined contributions, where we are supporting as well young people to make sure that their voice are also heard on a national or even local level. And then the last one, of course, the youth actions. This kind of course is a little bit challenging at the moment in the physical world, but also we are standing in solidarity with different youth actions happening around the world. So as promised, here are some examples of areas where we are engaging. We have different working groups engaging with all the different parts of the UNFCCC work stream. So for example, we have climate and gender, climate and mitigation, adaptation in regards to climate, but also other topics like health or human rights, oceans. So young people can focus around different topics and then directly work with the policy streams at the UN level, where they can make, for example, interventions, so speak when there are events, or we can write submissions to make our voices heard. We can also come up with new different kinds of what we want to see, for example, conflict of interest, when, for example, big oil corporates are sponsoring climate events or different other conflict of interest are existing, we of course try to intervene. So there is thematic working groups, and then we have operational working groups, working as, for example, mentioned on actions, but also in the policy level here is very important to support young people to make their policy recommendations heard. Sometimes this is easier, depends on the topic, but sometimes it's very, very hard, especially when young people are very demanding, what we are usually are. So it can be, it can sometimes be very challenging to bring in our voices. Nevertheless, we are continuously, of course, trying to do this. We also have a specific policy team trying to give even more weight to the different policy papers we are producing. We do have
annual cross-cutting policy documents, which we are bringing to our annual World Climate Conference. And then also we have different sectorial papers, as mentioned, the different working groups can work on different sectorial papers. And I just want to highlight one of our engagements, this Declaration on Children, Youth and Climate Action, where we came up with 7 points, what young people want to see. And we are now asking different governments around the world to sign up and kind of declare that they are standing in line with the 7 demands. You don't have to read through it, or you can also find it online. It was done in collaboration with UNICEF to make sure that young people are not only heard, and it's not only like a nice add-on, but actually that young people are in the heart of the climate action decisions. For this, we're also organizing an annual conference of youth. Normally, this is happening prior to the World Climate Conference to prepare young people to go into the climate conferences. But of course, we also know that not all of the young people have the privilege to be able to go to this international conference. That's why we're organizing regional and local conferences. And they have an outcome paper, which then feeds into the global one. And this year, we are coming up with a virtual version because of the ongoing pandemic. So we try to make sure that we can hear all of the different voices. So this year it's hopefully going to happen in Glasgow in Scotland in the end of October. And yeah, with this, I'm at the end of my quick presentation. There are, of course, different ways how young people can get involved in the sessions itself when the climate conferences are happening. I'm not going into all of the details, but it can also be seen afterwards in the slides. There are some possibility, which already mentioned, interventions through the different working groups, partnering with different parties and groupings, and make sure that we are part of all the briefings where we can raise our voices. There are different possibilities for side events or holding a press conference. And if you want to follow us, here are our accounts, so you can make sure that you stay up to date on what is happening within Youngo. And very important to mention, everyone can join below the age of 35. So Youngo is an open network for everyone who wants to join. You can either scan this link here in my background or this one here, or you can enter the link tinyurl.com/youngomembership, or you can reach out to me so we make sure that your voice is as well heard. And with this, I'm handing over. Okay. Thank you very much. Now, Eric, if you want to go ahead and give us the example at the European level after we have seen what it's been done at the international one. And as Marie-Claire has said, everyone is welcome to join them. I'm 33, so I thought I was not young enough, and now I see that I'm young enough. So that's good. Thank you, Marie-Claire. Ergi, you can go ahead. I'm Ergi, member organization of Youth Environment Europe. I am the focal point for the YE membership. In a nutshell, beyond my position, I am a climate activist, and my scope of work is mostly focused on youth participation in EU environmental policy making and empowering youth-led environmental grassroots movement. Now let's talk about Youth and Environment Europe and our engagement in climate advocacy in Europe. During the past 2 years, EU institutions have been talking and working in tackling climate change more than ever. Although youth climate movements also have been more outspoken and present in the environmental decision-making process, serving as a great impetus for more ambitious and concrete action plans to combat climate change. We, as Youth Environment in Europe, or shortly YE Network, have invested our efforts in empowering capacities of young people and scaling up the youth participation in European environmental decision-making process. Our mission is to unite environmental youth organizations in Europe. Our goal is to mitigate the climate crisis by raising awareness and building capacity among youth on the climate crisis, enhancing international cooperation and knowledge sharing among our members, strengthening participation of youth in environmental and climate decision-making processes. What we care about is cooperation and synergy among youth environmental organizations, non-formal groups, youth climate movements, innovation approach, transparency and accountability, planet Earth, biodiversity, well-being, and youth, in a nutshell, the future. We gather 52 members, organizations in 30 countries. So we are almost present in every sub-region of the Europe. Why?
why structure why structure is composed of YE board and secretariat based in Prague, Czech Republic. The climate advocacy work of YE supported by YE Advocacy Working Group, even though that the YE Advocacy Working Group was established last year, they are already writing and implementing important projects that address the youth role against the climate crisis. The Advocacy Working Group is focused on several subtopics, such as environmental governance, climate change, Green Europe, biodiversity, oceans and Arctic, dialogue on green policies. But the question is how we do influence EU environmental policy making. Several actions, events and meetings with higher EU decision making bodies have been organized during the past 2 years. For example, like youth dialogue with DG Climate Action. The purpose of these kinds of meetings is to check institutional priorities and suggest new policies and targets by young people by compiling and sending position letters addressed to EU decision makers, by supporting youth climate movements through capacity building trainings and sub-granting schemes, by participating actively and continuously in international frameworks, bodies and organizations engaged in climate and policy making advocacy. To ensure that the youth point of view is incorporated and it is transmitted in international frameworks or in bigger umbrella organization, YE is member of EEB, European Environmental Bureau. YE is the only youth board member of the European Environmental Bureau, which is the largest network of environmental citizens organization in Europe. Also, we are part of European Youth Forum. YE is leading the work on sustainability topics of the Youth Forum, the platform of the National Youth Councils and international non-governmental youth organizations in Europe. Also, Youth is a founding member of Generation Climate Europe, the first coalition of youth-led NGOs at the European level, pushing for stronger action from the EU on climate and environmental issues. Also, YE is an accredited organization to the United Nations Programme for Environment, and involved in the major group on children and youth. I hope I was clear, and don't hesitate to reach out to the YE team if you have any question. Thank you. Thank you very much. Now we can move on to Monica from the Danish side, the Danish Climate Council. So, Monica, thank you so much. We were really inspired by you. You came to one of the sessions of the co-creation that we had. We really liked your narrative and the way you talked. And now we have lost you, but you're probably going to come back. Now you're here. Yes. It is a type of youth engagement mechanism that we have implemented in Denmark that I think is very useful as a supplement to also the grassroots striking. It gives the opportunity of young people to have a voice into the bureaucratic system and be consulted on a frequent basis in a formal way and directly into the really details of the policy processes. And that makes us kind of a bridge between one opportunity that young people have, which is fighting outside in the street and shouting, which is very, very necessary. And then bridging into the more boring, long documents, small amendments, tiny victories type of work that we try to do. And having this type of a bridge, I think, gives a good synergy in the climate movement, because I believe we need to have young people in all of the different spaces if we're going to together create a momentum that gets heard in all the different layers of society. What happened was that I was something called a youth delegate to the United Nations. That means they bring two young people, in the Danish case, into the delegation when they go to the climate summits. And I did that for 2 years. And the first one was when we went to Katowice in Poland in
2018. And we had, this lobby list, as you do when you go to an international meeting. How will we try to convince someone, depending on who we can get a hold of? And our own minister, what we had on the list for him, the now previous climate minister, it was on the list to convince him that just bringing us to Poland and giving us opportunity to talk to UN people was not really enough. We also want to bother him more frequently at home, because we had not had a very close contact actually between the Danish young people and the Ministry of Climate Change. So we teamed up with a journalist who was going to interview us about the experience of being a young person on COP. And we had this joint interview with the minister. And there we decided to ask him if not he would love to hear from young people on a more frequent basis at home. Turns out if you ask a minister this while the TV camera is rolling, it's really awkward to say that you don't want to listen to young people. And then 3 months passed where you call the ministry frequently and try to follow up and figure out how this structure is going to work. And now we have, it's a type of a panel. I chair it, so that just means I act as a type of secretary and like contact person for the council. And we have representatives from different young people's bodies. There's a youth council that brings together, now it's 80 different youth organizations. In a small country like Denmark, that is almost like all of the major ones. So the scouts and the student councils and every single political youth party and religious organizations, the whole thing. And they have a voice in there, which is really helpful because it's so broad. So when they can agree on something, they really mean it, you know? It's a very high diversity of young people who have to have their voices in there. And then we have seats for all the young green organizations and for the young farmers and also the young trade unions. So we get this different viewpoints and different type of expertise represented within the council. And then we do all the consultations when a law is being drafted, we get a letter and we send in the comments that we have, and then the minister can of course ignore it, but at least it also makes us more well-informed of what are the specific policies that are going on, so we can also criticize them in a more informed type of a way. And we try to combine that with, of course, being really loud and really activistic still, because we also think if we just give advice to the minister, but we don't make any noise, he's not going to care. But if we combine it with being active, social media, writing letters to newspapers, going in the streets when that gets safe again after COVID, then we think all these different ways of acting together create the pressure that we need. And to conclude, I just want to say, get yourself one of those in whatever country you are. There are 3 or 4 now, so come join, get your own. We're happy to advise. Thank you very much, Moni. You have to cough now to clear your throat. Thank you so much for your contribution. I just want to mention that you will have the presentations and, well, their connections online as well with their bio. We're going to put it at the EcoSurveys website, so you will be able to check their profiles and social media. So now we can, we have Yelen for the more local level. With Yelen, we worked under a project, an EU project, Erasmus Plus, engaging youth into energy and climate planning. It was a pleasure working with him. And today we have him here as the representative of the municipal level, I would say the public. So thank you, Yelen, and I welcome you. Thank you, Christina. Hello, everyone. I will speak about the local level and the local level with the specificity of and what we called in the ICE project the harder to reach group, which is in France, in Lyon Metropolitan, where the social vulnerability groups.
from youngsters, people we don't really care about climate at first, and at the end of the project we try to push them to make some recommendation to policymakers. Part of this project, in order to get some empowerment to the youngsters. So I will share my screen. So I work from ALEC Lyon, and the ALEC Lyon is the local energy and climate agency of the Great Lyon, of the Lyon metropolitan area. We are 20 years old, and we are really connected to the local policymakers, to elected people, local elected people, and our goals are also to make some better implementation of climate and energy topics in local policy. We have also our goals, but this is the main goal about the ICE project. And here is our social media to get some information about. And let's talk about the ICE project and the ICE project at the municipal level, at local level in Lyon metropolitan area. So the Lyon metropolitan area, it's 59 municipalities gathered. It's 1.3 million people living there. It's a real urban area, mainly. We have some fields, but less and less fields. And then the population, the youngsters population, the youth population is quite a quarter of the total population. And we have in the Lyon metropolitan area an energy and climate plan since 2005. And then the question where the question was, sorry, how to raise the participation of youth in the local policies. And then in the ICE project, we tried to make two teams. The two teams were one team in the poorest municipality of Lyon Metropolitan, which is Vaux-en-Velin, and one of them in middle class municipality, in order to get some commitment more higher in terms of level of commitment. In Vaux-en-Velin, we were at the basis level, and in Oulin Confluence we get a higher level. And about the topics in Vaux-en-Velin, we work on waste, on food waste and mobility. And in Oulin Confluence, we work on waste and sustainable consumption with the link with hip hop culture. But really important for us to make some links between climate and environmental issues at local level and some cultural artistic topic also. So the project, the principle of the project, it was to have youth intervention teams right over there, the two teams that I mentioned just before. We were trained by migration, organization and something like that. Sorry. And then to have an advisory board which accompany the youth intervention team, and which is composed by ALEC, us, the municipality services, educational centers, which are really, really very, very, very important, the universities and some NGOs, and in order to create dialogue spaces with other young people of the area. And then we get some climate recommendation guide and a business plan plus a methodology guide to raise youth participation in climate planning. If especially for policymakers, you are a municipality, how can I do as a municipality to raise the youth participation in my climate planning? And
there is a methodology guide in this project. About the different phases of the project, there are the phase of discovery, the phase of exploration, ending with these young people. And we really focused on the concrete actions. And we'll get the results just over there. So the two teams get some offline and online actions during the two phases of exploration and we have also to visit a sorting center and to have some concrete issues about the what we call the daily ecology, ecology of proximity. And then because of the COVID-19 crisis, we get some online action in order to get some other young people involved in this project. We already done some meetings with the advisory board, the members, in order to get some workshops, co-creation workshops between the municipality services, for example, and young people, in order to get some synergy and some brainstorming together. And then after all of this, the two teams, just in the landing phase, get 40 recommendations to policymakers, and then they presented in front of elected people. It was a video conference, but in front of them, they were trained also about advocacy and how to debate. And then they had a moment to debate in front of elected people. And for them, that was, there is here, mission accomplie, it's called mission accomplished, that they just realized to have the voice just in front of elected people. And that's what's really, really, really important for them. And after, we get some methodology guide in order to present how to get some recommendations. And at the end of this methodology guide, we have two recommendations. One recommendation, which is like you've done, Monica, it's to create a youth climate council, to create just a youth climate council, or it's possible also to create a citizen climate council with the youth represented in it using the draw. It seems that we have lost Yelene on the process after the, we're having some connection issues. Yelene, I don't know if you can hear us. In any case, I think you were finishing the presentation, and it was very interesting what you were saying, or what he was saying, about it's difficult sometimes to engage some people. He was saying he was working, or they were working, with harder to reach groups, right? So we think sometimes that there's all the young people are motivated to work tackling climate change. I'm also having this echo thing, like I think we can organize a rave or something, you know. Sorry about that. So it's sometimes we think that all young people are motivated, and what they did at Lake Lyon was try to talk to the people who are harder to reach, who they don't care, young people that don't care about climate change, because it's also important to talk about them, right? To talk to them and collect their views. So I wanted to thank Yelene. I hope I'll say thank you to him after. Thank you all for your contributions. You are all in touch, and I will let the audience know your contacts as well, and they can of course ask for questions and be able to reach. So thank you a lot, and we're gonna move into the next section. Thanks for the clapping and things. It's a good way to communicate as well in this era. Okay, bye. Thank you, guys. Sempre és una mica estrany, no? Acostumar-se a aquests canvis
de tecnologies i bueno, espero que estigueu gaudint de la relatoria gràfica. Ara passem a una nova secció, diguéssim. Presentarem a la Clara, vindrà la Clara, que ha sigut la companya que ha estat darrere les sessions de cocreació. Hem estat allà, com es diu col·loquialment, mano a mano. Ha sigut un plaer treballar amb ella i hem creat, com veureu a l'entrada, hi ha tres guies. De fet, una d'elles és el Yelen, el que parlava finalment, és d'aquest projecte europeu ICE, i també s'ha creat una guia i la podeu veure fora. També la podeu agafar. I després amb la Clara hem fet aquesta guia de participació juvenil en polítiques climàtiques i un full de ruta que també el podeu veure fora i podeu agafar una còpia si no la teniu. Ella ens presentarà, bueno, donarà un esbós perquè la guia és més que el que dirà ella, no? Però ens presentarà la guia i el full de ruta i després podrem passar a la taula rodona. Depèn de si hi ha temps, farem una mini break, una mini pausa o no. Merci, Clara. Li podem donar un aplaudiment? Gràcies. Vale. Bona tarda, em sentiu bé? Sí? Super. Vale, doncs, primer de dir que estic una mica nerviosa, ho dic i així ja ho suelto, perquè fa un any que no em poso davant de gent real i que només veig pantalles. Bueno, vaig fer com un taller un dia i ara és com, uau, no? Hay gente, no sois dos dimensiones, no? I ja està, ja ho he dit i ja està. I res, llavors explicar-vos una mica d'on venim amb aquest, no, amb aquest resultat que teniu a les vostres mans. Algunes de les que avui esteu en tres dimensions, heu estat en el procés i també fa il·lusió veure-us aquí, és guai, traspassar la pantalla. I explicar, doncs, aquesta guia és un resultat d'un procés participatiu que vam estar fent durant la tardor, no? Des d'Ecoserveis es va fer aquesta proposta. I és un procés en el que hi han participat joves associades, no associades, han participat persones que estan dintre de l'administració pública, professionals de les entitats vinculades a temes de clima, o sigui, una diversitat. Érem un grup petit, per tant, no superrepresentatiu, però força divers, no? Força, sí, variopinto, no? Llavors, el punt de partida d'aquesta guia era una mica com, no, sentir la necessitat d'aquests, no, crits al carrer, no, joves que reivindiquen i que demanen que se les escolti, que se les tingui en compte, al voltant del que està passant, no, amb l'emergència climàtica, i que se les, no, com d'alguna manera és com una mica el buscar que aquestes veus siguin reconegudes en l'elaboració de polítiques climàtiques, no? I es posa el focus a nivell municipal, no? Llavors, la idea de la guia és poder acostar una mica, no, les persones joves amb les persones que es dediquen a l'elaboració de política climàtica. Llavors, com algunes reflexions més generals, i després ho expliquem a grans trets o resumidament quin és el procés que hem recollit, però un temazo, no, és això, no, saber-nos reconèixer, no, com qui són aquests actors clau. Entendre que les persones joves no són un col·lectiu únic, sinó que és un col·lectiu superampli, superdivers, no? Superric, i que per tant s'ha de buscar la manera de que quan es creen processos participatius siguin el més representatius possible de la població juvenil real, i no entendre que, doncs, és un col·lectiu en bloque, no? Només pel fet de formar part d'una edat. D'això. Per això veureu que a la guia hi ha una part de què entenem per gent jove, que quan l'escrivíem pensàvem, ostres, potser és molt obvi, no? Però bueno, vam voler escriure igualment perquè hi ha molta, molta diversitat i s'ha de tenir en compte, no? I per tant, segurament per accedir a aquesta diversitat anirem a llocs molt diferents, no? A buscar aquestes persones joves o a relacionar-nos-hi, no? També hi ha una part d'on es mou, que potser també és com molt obvi, però volíem també deixar-ho recollit, per això, per trobar espais comuns, no? Perquè també una altra cosa que ens adonàvem, no? És que a vegades hi ha molta hi ha un gap, no? Hi ha un espai molt, molt diferenciat, no? Entre doncs, les persones joves i les persones que elaboren polítiques, no? I en particular les persones que elaboren polítiques de joventut. I per tant és algo com un procés d'aprendre també a compartir aquests espais, no? Aprendre a dialogar, aprendre a compartir aquest poder de decisió, no? També. Llavors,
Hi ha una part de la guia en què intentem com dividir els diferents perfils de... perquè hi ha les persones joves i després hi ha les persones joves associades, no?, que participen de forma estructurada, representant a bona part de la societat, però no a tota, no?, també. I llavors són actors clau, no?, les entitats juvenils són actors claus en aquests processos participatius, no?, perquè són, doncs això, representen a una part de la societat que està activa i que està, no?, movent-se per canviar les coses, no?, i que coneix el territori en el que està implicada, etc. No? Llavors aquí intentàvem fer com una categorització, potser posant-nos una mica en la mirada de com des de l'administració es pot mirar a la ciutadania, no?, i parlàvem d'entitats que són independents, i aquí ens imaginàvem, no?, doncs volíem recollir aquelles entitats, doncs, més entitats de base, no?, una entitat juvenil, doncs, un cau, un esplai, moviments socials, inclús entitats no estructurades, no? O sigui, com moviments no estructurats o no regulats, no, sí, no sé si m'estic explicant ara mateix, però després entitats relacionades en el sentit d'entitats que ja tenen una relació, potser una entitat de base també, però que ja té un vincle amb l'administració, per tant aquí no s'haurà de treballar tant el crear aquesta connexió a l'hora d'iniciar un procés de participació, sinó que ja estarà en marxa, ja hi haurà uns canals establerts, ja hi ha ja sabem com relacionar-nos entre nosaltres. I després, potser no seria tant una estructura juvenil, però també, no?, aquelles estructures integrades en l'administració, no?, les regidories de joventut dels municipis, les taules joves o els diferents, no?, els diferents espais en els que des de l'administració ja es busca incorporar la veu jove o oferir serveis o vetllar per les polítiques de joventut. No? Llavors... això com a pauta, com a, no?, com a cosa prèvia. Llavors també parlàvem, pensàvem en com el moviment juvenil i el moviment climàtic es relacionen. No? Hi ha entitats juvenils que es dediquen a temes climàtics, hi ha entitats climàtiques que tenen molt en compte la veu de joves i després hi ha com dos mons en paral·lel. No? Entitats juvenils que potser són sensibles a temes climàtics però que no és el seu focus, i entitats climàtiques que no tenen a les joves presents, no?, i que també són actors com a tenir en compte en aquest procés. Després de tot aquest rotllo, com ho portàvem a la pràctica? Aquí hi ha en aquesta part de la guia, que és com una simplificació, hem buscat com potser és massa escueta i tot, no? Realment, si algú s'hi posa, doncs segurament necessitarà alguna més que aquesta guia, però també volíem com ser senzilles, no? Volíem que posar alguna cosa esquemàtic que ens permeti com començar. Realment no és tan complexa començar un procés participatiu, no? Començar a dialogar. Volíem com posar aquests passos i després, evidentment, doncs cadascú, d'acord a la seva realitat, no?, del municipi en el que es trobi, de la situació del punt de partida, adaptarà aquesta estructura esquelet, li posarà els músculs que calgui, li posarà la pell, li posarà, no?, el greix, li posarà el que sigui que sigui necessari. No? Llavors, en aquesta fitxa més així petita trobareu, doncs, aquest esquema, no?, de començar a preguntar-nos qui inicia aquest procés, no?, com comença aquest procés participatiu. És algo que l'Ajuntament de cop diu, mira, hem de revisar la política municipal pel que fa a, m'invento, gestió de residus, i volem tenir en compte què diu la ciutadania, o pel que fa al transport, o pel que fa a qualsevol cosa que tingui relació amb això. O és una entitat juvenil que està fent incidència, que s'està queixant d'una situació concreta, que està fent propostes sobre una situació concreta, o és una, no?, una situació inclús externa, no?, de cop hi ha una catàstrofe climàtica, una situació climàtica extrema que ens fa adonar, que el món ens parla, entre cometes, no?, i ens fa dir que hem de fer alguna cosa. No? Llavors, entenent aquest punt de partida... ai, gràcies. No estic passant power. Vale, aquí teniu això. Merci, Cristina. passant d'aquest punt de partida, aniríem com a analitzar la situació actual. No? Hi ha una part d'anàlisi interna, no?, que són les pròpies la pròpia administració que comença, que ha de fer una anàlisi d'entendre bé, no?, i definir bé, doncs, de quin tipus de política volem parlar, no?, què ja existeix, no?, quines lleis ja estan regulant del que volem parlar, i després fer una mica d'anàlisi externa. Què està passant ja a la societat civil? Què diuen les joves ja? Què estan fent ja les entitats? Què estan fent les joves ja? Quins processos ja hi han iniciats? No?
fer una mica d'anàlisi i idealment que aquesta anàlisi pugui ser compartida, no? Que ja el diàleg pugui començar en aquest moment seria fantàstic, no? Llavors, a partir d'aquí, definir una estratègia, no? Què volem aconseguir amb aquest procés participatiu, no? Quin nivell de participació? Hi ha una part de la guia que també parlem de nivells de participació. En algunes es diu clarament que això no és participació i en altres es diu això sí que és participació. No està tant amb la voluntat aquí de jutjar-ho, sinó de ser clares i transparents, no? De dir, amb aquest procés arribarem fins aquí, podreu incidir fins aquí, no? Amb la claredat i transparència participem de forma més còmoda, no? I més... amb més confiança, també genera més confiança en el procés participatiu. No? Després parlàvem de la comunicació, no? De com ho fem per arribar a les persones que volem, no? que participin d'aquest procés i en molts casos també ser conscients des del principi de quin pressupost caldrà pel procés, per la implementació de les accions que calguin. No? Que a vegades fem un procés participatiu i surten 1.000 propostes per les quals no hi ha ni un duro i no totes les accions que s'han de dur a terme costen diners, però moltes d'elles sí, no? Llavors, de quin pressupost disposem, de quin calendari disposem, no? Com una mica ser conscients des del principi de quin abast pot tenir això. Llavors, començar el propi procés també, no? És ja entendre si serà una qüestió més puntual sobre una situació concreta o si és alguna... Si també estem intentant establir, per exemple, ara hem escoltat, no? La veu de la Mònica quan ens parlava del Youth Climate Council de Dinamarca. Això és una estructura de participació estable. No és que el municipi vol modificar la política sobre tal i llavors crida la ciutadania a parlar. No, és establir una estructura estable que quan hi hagi, no? Que faci que hi hagi un diàleg bilateral. No? També és un altre tipus d'intervenció. No? I llavors, no? Un cop fet el procés, aquí és on realment es pot diversificar molt la cosa i en la guia posem algunes possibles vies. Digues. Dos minuts, merci. Posem algunes possibles vies, però no les detallem totes. No? I això és on cadascú, segons la seva realitat, haurà d'adaptar el procés bastant. No? Llavors, a partir d'aquí, hi ha el procés d'implementació d'aquestes decisions preses i l'avaluació també de tot això, no? Aquí és important que durant el procés d'implementació, no, també hi hagi, o durant el procés de participació, es defineixi bé qui farà què. Sembla molt, molt, molt simple dit així, però és que és així, no? També, doncs, què serà la responsabilitat del municipi, què serà la responsabilitat de la societat civil, no? I com hi ha un diàleg durant i després per anar monitorejant, m'acabo d'inventar una paraula, fent un seguiment, no, de com es va implementant això. No? I al final tenir un espai també de valoració i li posàvem com un cercle. No? Volíem que aquest full de ruta que veieu aquí sigui circular. No? En realitat, moltes vegades, moltes d'aquestes coses requereixen, no? De tornar a començar, no? un cop finalitzat el procés, valorar-lo i tornar al punt de partida, si cal, potser des d'un altre angle, tornant a fer una anàlisi de la situació a la que hem arribat, etc. No? En principi, fins aquí era el que havíem definit i res, no sé, em sembla que jo tanco amb això. Sí? Moltes gràcies. La veritat és que també com destacar que ha sigut molt, molt enriquidor aquest procés de diàleg, no? Que en si ja ha sigut una mica, doncs, un procés participatiu en què s'ha pogut, no? Com començar a notar, no? com podria ser això d'estar incidint també en política climàtica. I tanco, passo a Cristina. Merci. Merci, Clara. Li he posat una mica de pressió perquè anés tancant, pobra, perquè realment podríem parlar molta estona. Aquí tenim alguns membres com l'Anna, que han estat peces clau i han estat fidels en tot el procés, i també tenim altres persones com l'An i el Guillermo, que també ha estat part del procés en dues de les sessions. I ara bueno, tenim dues taules rodones. No tenim molt temps per pausa, però mentre les persones ponents de la taula rodona pugen a l'escenari, potser podeu moure una mica les cames, si voleu. Primer, la Cori Calero, si vols pujar a l'escenari. Suposo que molts la coneixeu. És periodista ambiental. I ella ens anirà... Tindrem dues taules rodones.
Anna, si vols pujar a l'escenari també, Anna Montolio, de l'Ajuntament de Barcelona. Després tenim en aquesta taula rodona el Guillermo, que alguns el coneixeran, bueno, és el president del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya. Sí, crec que per allà millor. I també va ser membre de Fridays. I tenim l'Helena Oliver, estava allà esperant que diguessin el seu nom. Ja heu sentit el nom de ICE, del projecte ICE. L'Helena va ser una de les membres del projecte ICE a Granollers, el mateix projecte que el Yelen parlava a França. I ella va estar aquí també a la primera sessió de totes, així que repeteix. Bueno, i us deixo ara amb aquesta primera taula, la Cori anirà introduint a les persones ponents també i els hi farà preguntes que seran molt enriquidores. Moltes gràcies. Bueno, se'm sent ja o encara no? Sí? Primer de tot, gràcies per haver vingut, perquè el moment és estrany i que la gent vingui fins aquí per parlar d'aquest tema doncs sempre és molt més rellevant que en una situació més normal que aquesta, no? Després, gràcies per convidar-me, per convidar-los a ells. No sé si ja, crec que ja els has presentat una mica, però crec que val la pena tornar-vos a presentar, perquè sou molts, sereu 6 en total, per tant, perquè la gent us tingui més familiaritzats. Començo per l'Helena, que està a l'altra punta, Oliver. L'Helena, per mi, crec que és molt important que estigui aquí, perquè com a representant de les joves que s'han organitzat per emprendre accions o fins i tot simplement per parlar del canvi climàtic, ets un bon exemple, sobretot perquè a nivell local, que crec que vius a Granollers, has aconseguit introduir-te dintre d'un d'aquests grups i m'agradarà molt sentir com expliques als altres joves que potser busquen com introduir-se en una d'aquestes agrupacions i que potser no ho tenen tan fàcil. Ella concretament és membre del Consell de Joves pel Clima de Granollers. Després tenim el Guillermo Chirino, que ens hem conegut també fa una estona, tots ens hem conegut fa una estona amb tu ara mateix, no? Que és president del Consell Nacional de Joventut de Catalunya i has estat membre de Fridays, jo tinc això aquí apuntat, però no sé si ens explicaràs si ja no ets membre de Fridays, encara, col·labores? Perfecte. També ens interessarà molt escoltar, sobretot, bé, serà molt interessant tot, però jo tinc al cap moltes preguntes per fer-vos i no tindré temps de fer-les totes, perquè en el teu cas també ets un bon exemple de com, si vols organitzar-te, pots i pots emprendre coses, però també m'interessarà molt saber la vostra veu en quant a quina és la formació que rep ara o que la informació que teniu a l'abast a l'entorn del canvi climàtic, els més joves. I per l'altra banda tenim l'Anna Montolio, que és tècnica d'infància de l'Ajuntament de Barcelona, que a part de participar en l'elaboració d'aquesta guia que ens comentava abans la Cristina, jo crec que tu tens un paper que està entre dos mons, no? El paper de la persona que treballa en una entitat fins a ser municipal, política, i molt regnada per gent més gran que els que tenim a la meva esquerra, però també treballes amb gent molt jove i amb nens. Llavors, aquests dos ponts crec que poden aportar un punt de vista bastant diferent. Jo com a punt de partida diré una cosa molt òbvia, no? Que és que evidentment a les persones joves és a qui més els afectarà el canvi climàtic, tot i que ja ens afecta a tots, però diguéssim que la meva generació i la dels meus pares som els que hem fet més emissions, però qui més notarà els efectes sou vosaltres. Però en canvi, jo des del meu punt de vista de periodista veig que no us deixen tenir gaire mà a l'hora de prendre decisions, no? No sé vosaltres com ho veieu. Us llanço la pregunta als dos, perquè els dos podeu parlar sobre aquest tema. No sé si vols començar tu. Sí, jo el que veig és que a nivell, per exemple, local, hi ha una desconnexió una mica per les dues bandes, és a dir, dels ajuntaments, les entitats públiques cap als joves i també dels joves i les escoles i l'educació formal cap a les entitats públiques, perquè és cert que els joves doncs, tenim molta informació sobre el canvi climàtic, emergència climàtica a nivell global, però a nivell local, que és allà on més podem fer impacte, sí que falta bastanta informació. L'altra ponència ho van comentar, que el projecte AIS van fer una sèrie d'enquestes a joves i en aquest sentit doncs, a nivell local faltava força informació. I a nivell global també es veu doncs, que els joves estan molt implicats, hi ha grups de joves com han explicat ara el Yongo, els Climate Trackers, n'hi ha molts, i que estan fent gran pressió, els Fridays for Future, però sí que és cert que doncs, això entra una mica en xoc amb algunes idees de les persones que justament més els poden escoltar
doncs per interessos, per beneficis, suposo que sobretot econòmics, llavors això entra en contradicció. És cert que és molt important aquesta participació dels joves perquè és bàsica, perquè són les persones del futur, però que costa perquè, doncs per això, perquè entra en xoc d'interessos i perquè, tot i que som les persones amb més motivació, potser som les que podem tenir menys experiència, principalment per l'edat. I també crec que això té molta relació amb el fet de... No sé si m'escolta bé. Ok, sí. És que des d'aquí és una mica raro. Sí, ressona. No, però crec que té molta relació amb el fet de que actualment, o sigui, amb la societat de desinformació, tu com a periodista ho podràs valorar millor que jo, que tenim com tanta desinformació i en un sistema tan líquid com l'actual, no? Que tenim com la dada de que només 100 empreses són les responsables del 70% d'emissions. Tenim com una manca de cultura democràtica i participativa, especialment en el col·lectiu jove. Tenim com diversos tipus d'inputs, però que crec que ens manca com relacionar com aquesta informació, i a mi sempre m'agrada com molt plantejar a qui li interessa que passi això, no? I en aquest mateix motiu jo em pregunto a qui li interessa que hi hagi una manca de cultura participativa en relació a la població jove, no? I en aquest sentit crec que precisament amb l'altra dada crec que té molta relació que les grans empreses i les grans contaminadores són precisament les que volen que hi hagi una manca de participació democràtica, ja que ja els interessa que com a joves no puguem formar part de les decisions que afecten les nostres vides, perquè al final això deixa com menys marge de fiscalització, o sigui, permet que no tinguem com aquest rol de fiscalització envers l'administració pública i l'administració privada. Jo crec que, bueno, jo la meva experiència va ser l'última cimera, la COP25 que es va fer a Madrid, que era crec que la primera vegada que per exemple, organitzacions com Fridays for Future tenien targeta verda, que era com de una mica de visitant i uns quants i no podien entrar tot arreu, i de també una mica com per quedar bé, no? Però realment a la que cridaven molt els feien fora, no? És una mica, ens agradeu perquè són joves, això de ser jove agrada molt, fins i tot hi ha cert paternalisme, no? Al principi de sortir els primers moviments més guerrillers, fa 2 anys, de mira que monos, i ai, quan saben, no? quina gràcia, però realment a l'hora de fer-vos cas no és tan així, no? És una mica, ja heu fet la gracieta, ara aparteu-vos i no molesteu gaire, no? La meva visió des de fora és aquesta i crec realment que teniu molt més a dir i a fer, no? No, i crec que al final ha sigut com bastant simptomàtic el fet que justament quan Fridays ha començat a adquirir una perspectiva més antisistema i ha començat a visibilitzar que necessitem com una perspectiva decrescentista per tal de modificar els models de producció, ha sigut quan ha començat a desaparèixer dels mitjans de comunicació massius. No? O sigui, crec que és bastant com simptomàtic, no, aquest fet. Al final, des de Fridays for Future, evidentment, seguim igual de formades que ho estàvem el febrer de l'any passat o de l'anterior, no? Però al final crec que és bastant simptomàtic. Que, bueno, justament també ho parlàvem a l'inici, no? Que amb tot això del coronavirus i tal, sembla que ha deixat en segon pla com tota la resta de crisis. També m'agrada molt que els mitjans de comunicació parlen molt de crisi climàtica, crisi sanitària, crisi, no? Sense visibilitzar que potser el que tenim és una crisi sistèmica. També a mi la paraula crisi et diré que no sóc molt partidària, perquè una crisi, si mirem el diccionari, la definició et diu que és una cosa que superaràs en un temps. Una crisi és una cosa momentània i l'emergència climàtica no ho és, no? Ha vingut per quedar-se no sé quants milers d'anys, no ho sé. Yeah. Que també l'important, no sé si em sentiu bé. Fluixet, no? Penso que l'important que ha passat també, si alguna cosa bona hem de treure en aquesta crisi, és que hem vist que es poden fer canvis, perquè quan la gent s'ha quedat a casa ha baixat el nivell de contaminació i deien, bueno, havien, bueno, el que és l'ecosistema, doncs s'ha rehabilitat bastant, però ara ja el diuen que estem arribant al mateix nivell, per tant, ha estat una oportunitat de dir, és possible, però clar, ha calgut una cosa molt greu perquè això es produeix, no? Però sí que... sobre aquest tema no ens fem tampoc il·lusions, perquè tampoc va ser tan així realment, perquè les emissions crec que van baixar un 7% i Europa diu que han de baixar un 7,6%, per tant, ni parant-ho tot ho van baixar, no? Però bueno, jo ara estem parlant així de coses molt a nivell global i a mi m'agradava molt poder parlar amb tu perquè crec que, com deia la meva mare, no t'agobis amb coses, ves a poc i el nivell local és aquest a poc per mi, és on crec que podem fer coses que realment els ciutadans ens sentim involucrats i que a més després tinguin un efecte global. No sé si tu des de l'Ajuntament creus que s'ha començat a obrir una porta a això o veus molt difícil que realment es materialitzi això
que realment els joves puguin tenir una participació municipal a nivell ajuntaments? Jo parlaré a nivell de promoció d'infància, de temes d'infància, perquè de joventut hauria d'estar la companyia de joventut i d'ecologia urbana haurien d'estar els companys d'ecologia. De totes formes, nosaltres el que estem impulsant a nivell municipal són uns grups de treball que estem en diferents departaments per veure com podem incorporar els infants i joves bueno, en les decisions en temes de governança. És bastant complicat, la veritat és que el que és la participació, sobretot la participació d'infants, que és el meu tema, ens hem de posar d'acord, hem de definir una miqueta quin és el model, però ara sí que estem disposats a fer un pas de dir, bueno, anem a incorporar realment els infants i els joves des del principi. En temes concrets, com és el tema mediambiental, sí que es fa molta cosa a nivell escolar, molts programes d'educació que participen les escoles que voluntàriament volen. Penso que és la millor estratègia perquè després els joves estiguin motivats, no? Des d'infants que puguin saber les problemàtiques que té la seva societat. I després també s'ha fet el que és el tema de l'emergència climàtica, s'ha aclarat l'emergència climàtica, s'ha tingut en compte a grups de joves en algunes taules i aquí és on jo penso que amb les diferents entitats que heu estat presents és seguir fent pressió, com deien a Dinamarca, no? Dir, bueno, pues, ens havíeu dit que ens tornarem a veure quan és la propera. Aquest una mica també seria el rol, no? Perquè les coses no s'encallin i pugui haver una mica de continuïtat també en els projectes que s'han començat. Clar, jo ara has tocat el tema informació o educació des de molt petits, des de les estructures. Clar, pels nens les seves estructures són casa i el col·le, no? I quan ets jove vas creixent, però segueix sent una mica aquest lloc de formació. Creieu, i aquesta us la llanço als tres, perquè els teus hi teniu a veure, creieu, tot i que hi ha una diferència abismal a la meva generació ara, que realment és eficaç la informació que reben els joves i els nens a les escoles, als instituts, a la universitat en quant a canvi climàtic? Creieu que és insuficient? Creieu que s'ha de millorar? Jo penso que se'n dona molta d'informació, el qual és molt correcte, però potser es dona molta informació de les conseqüències que està tenint el canvi climàtic, però no tant de les solucions que hi podem posar, sobretot a nivell local, a nivell d'usuari, al dia a dia, com consumim, com ens movem. Posar aquesta llavor, no, dins del cap, perquè cada vegada que facis una acció petita t'adonis de si aquella acció està bé o està malament i tenir en compte això. I per altra banda, doncs, que l'educació formal, com dèiem, que tingui molta relació amb el que es fa en aquell municipi i a l'entorn local, que és on aquests joves doncs, poden tenir una implicació. Per tant, sí que es dona informació, però potser caldria baixar-la dels núvols i fer-la tocar més de peus a terra i veure què hi podem fer nosaltres des del lloc on ens trobem, el context que tenim i el que tenim a l'abast, que és un entorn molt, molt proper i molt petit en un principi. Després, a partir d'aquí, doncs, portar-ho a l'engròs, però sempre començar per lo petit i portar-ho de peus a terra. Sí, bueno, i a més d'això, o sigui, totalment d'acord, especialment amb la perspectiva de primària i secundària, tanmateix sí que crec que és important visibilitzar, que justament també ho parlàvem abans, que en FPs, graus universitaris, etcètera, etcètera, encara manca moltíssim i de forma estructural el tema del currículum de sostenibilitat, no? De la mateixa manera que el moviment estudiantil ha aconseguit posar sobre la taula el fet de que el currículum feminista sigui transversal en totes les assignatures i, jo què sé, si estudies antropologia, estudies a la Yayo Herrero, precisament gràcies a aquest posar això sobre la taula, no? Crec que encara ens manca, i de fet és una qüestió que estem treballant des del moviment estudiantil, que el currículum ecologista també sigui transversal, no? Jo també ho parlàvem abans, de que no té lògica o no té sentit que, per exemple, jo que sé, arquitectes no facin arquitectura sostenible. No hi ha cap assignatura, això és així. O sigui, és molt fort, eh? Sí, sí, sí. No, i al final el que tenim és un sistema que ens educa per enviar-nos a un mercat sense donar-nos com les eines per conèixer o tenir com els coneixements bàsics de com funcionar, ja no en un context de crisi climàtica, no? Sinó amb les eines suficients per poder com realitzar les nostres tasques de forma sostenible. No sé si tu hi veus una via viable, fàcil i més o menys propera de poder millorar les coses. Per un costat estan les escoles, l'educació formal, i després també és molt important l'educació no formal. Tot el treball que es fa en esplais i caus, el contacte amb la natura, que sempre tenen una eina molt participativa, realment, els esplais i caus, és la seva forma de treballar.
Però a nivell de les escoles sí que és important, a nivell de Barcelona, s'han fet experiències de refugis climàtics amb una subvenció europea i hi haurà unes escoles que s'estan, de fet ja s'ha començat, a veure com es poden transformar en espais verds, no només per l'escola sinó per al barri. I aquí han participat els infants, amb famílies, amb professorats i amb professionals. I penso que és la forma, no?, d'aterrar i veure, si jo tinc un pati que no té ni un arbre, que es necessita, que hi ha un pressupost, és possible, no és possible, aquestes coses molt reals, no?, que ells aprenguin a la pràctica, amb el seu dia a dia, amb una cosa, i que puguin veure també el canvi, no? Doncs hem decidit això, ens ha costat, hem hagut de negociar, hi havia un pressupost, volíem més, no s'ha pogut fer, etc. I després, al cap d'un temps, s'ha fet, com ho veieu, ha millorat o no ha millorat, i a la vegada que sàpiguen que això servirà per tot el seu barri, no només per ells, no? Seria una miqueta la fórmula, no?, de que els infants puguin aterrar també, jo sempre parlo d'infants, puguin aterrar en coses molt pràctiques i que puguin veure també els canvis, no? És que ells van veient coses i tenen inputs. Per aquí parlàvem amb més gent que teniu nens petits i de molt petits ja, mira, la nostra il·lustradora avui, per exemple, que en té un de 4 anys. I veus que tenen molts inputs, però després, clar, necessiten unes eines per interrelacionar-los i sentir-se ells dintre d'allò, no? I no com una cosa llunyana. Jo fa molt pocs mesos vaig fer unes enquestes a estudiants d'institut d'aquesta franja d'edat perquè volia saber realment... Jo conec molts Fridays, molta gent que es dedica a l'activisme, però clar, no són un percentatge molt gran, són un percentatge molt petit. Volia saber, en general, els joves d'aquesta edat, què tenien, no?, en ment en quan els hi parlaves de canvi climàtic. Jo us ho resumeixo molt, però hi ha moltes deduccions a fer, però bàsicament és jo no puc fer res, això que deies tu, no? Com jo puc... Jo no puc fer res que ho facin els governs... Ostres, no? Hem de canviar això. I jo crec que tu, que els tens aquí petitets, és el moment idoni de començar a explicar-los que poden fer coses a nivell local, que no cal anar-te'n a una cimera per combatre el canvi climàtic, no? I per això, reduir el teu transport, no sé, coses més pràctiques, no? Reduir el consum, per exemple, no? De totes formes, penso que estem en un moment molt millor que en altres llocs, també a nivell ecològic estem pitjor, no? Sí, però els moviments de joves s'han començat a activar, abans no estaven. I ara hi ha unes xarxes socials que tenen molt poder, o sigui, hi ha coses que es poden fer en les xarxes, tu llenges un tuit d'un tema puntual i t'han d'escoltar, o sigui, si això es retuiteja, arriba molta gent, tens una capacitat que tu almenys ets una persona individual, potser no estàs ni en una organització, però si has llançat el missatge adequat, això pot fer canviar coses, no? Penso que això també és molt important i que no hi havia abans, no? S'ha de donar valor amb això i en aquests moments que penses, ostres, potser no hem pogut sortir al carrer perquè també ens han confinat, etcètera, dir quines eines realment tinc, no? Què es pot fer ara amb el que tenim, no? I creure que sí, que hi ha possibilitats, no? Però, bueno, fàcil no és. Clar, vosaltres què recomanaríeu a la gent, que té una inquietud però no té tota la informació, i dos, que ja té la informació i es vol associar, vol fer coses i no sap com agrupar-se, perquè a nivell individual podem fer coses, però està clar que les dues vies estan bé, no? Individual i agrupar-se. Doncs us recomanaria que busquin agrupacions que bé que n'hi ha, com el Fridays for Future o Rebellion, Extinction Rebellion, que les poden trobar a les xarxes i que en primer lloc doncs, vagin a conèixer aquestes persones, vagin a manifestacions. El que sí que m'agradaria recomanar-los és que s'apuntessin a organitzacions que hi hagi als seus municipis, però moltes vegades això manca. No hi és. Llavors, cal assegurar unes estructures de participació juvenil permanents, que hi siguin sempre, encara que els joves vagin i vinguin, alguns es podrien quedar, seria l'ideal, no? Però que les estructures es quedessin i fossin sempre, en qualsevol moment que tu vulguis demanar informació, apuntar-t'hi, implicar-t'hi més o menys, però que això pugui existir. I com es podria passar aquesta barrera d'organitzar-se i arribar als ens que tenen la paella pel mànec, diguéssim, per fer accions, per arribar a aquests ajuntaments, per exemple? Com es pot fer per trencar aquesta barrera? Perquè no sé si ho parlàvem amb tu abans, em dóna la sensació que tenim un hàndicap com a societat, no? No escoltem ni els més grans, que són la saviesa, ni els més joves, que són l'empenta i també l'inici del coneixement. Com creieu que es pot trencar aquesta barrera? Bueno, crec que d'una banda cal visibilitzar com estructures que ja funcionen i que tenen com aquest contacte, no? I aquesta interlocució i per tal... utilitzar com aquest mateix espai, no? Jo mateix formava part de Fridays, bueno, formo part de Fridays for Future, però ara estic al Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, que justament és qui interlocuta
amb el Parlament de Catalunya, no? Justament per fer aquesta tasca, no? Per tant, crec que cal posar en valor l'associacionisme juvenil per, com a interlocutor amb l'administració pública. I d'altra banda, crec que també és com molt interessant visibilitzar quins són els teus aliats i quins són els teus enemics o els teus adversaris. I això és una tasca que fèiem molt a Fridays for Future, de fet, en el sentit que moltes vegades, depenent de qui hi hagi a l'administració pública, desafortunadament condiciona moltíssim com serà el tipus de, la tipologia de relació que tindràs o no, no? Aleshores, crec que això també et marcarà com quines estratègies pots erigir com a moviment o com a organització per fer escoltar la teva veu. I en aquest sentit pots tenir una perspectiva més d'enfrontar-te i, per tant, convocar concentracions, manifestacions, etc etc. No? I, per tant, la necessitat del focus mediàtic justament per posar sobre la taula diverses demandes. O si tens la sort que a l'administració hi ha figures més col·laboratives, ja que desafortunadament per la manca de coneixement el tema de la justícia climàtica al final també ha apel·lat molt a la sensibilitat de qui hi hagi a l'administració, no? Doncs en aquest cas doncs, veure com podem col·laborar, no? Jo penso que és molt important també aprofitar, si hi ha una associació juvenil que treballa pel canvi climàtic, fantàstic, però si no n'hi ha, aprofitar allà on estiguin, entrar en contacte amb les entitats que ja existeixen. Per exemple, si hi ha una associació de veïns que no té una secció d'ecologia o una secció juvenil, intentar entrar per aquí també, perquè les associacions de veïns totes estan en contacte amb l'Ajuntament i necessiten també gent nova, gent jove. Llavors és com si també aquí hi ha dos mons, no? Ells ja tenen els contactes establerts, amb ells els escolta, però no tenen potser tants joves, no? Llavors potser seria aprofitar això, les estructures que estan a nivell d'associacions estables d'allà on estiguis, i mirar d'entrar també amb temàtiques, perquè aquesta temàtica ja interessa a tothom, no és només per uns que puguin estar motivats, tots sabem que és important treballar-hi. A nivell de l'Ajuntament de Barcelona, per exemple, nosaltres estem subvencionant que hi hagin seccions infantils amb entitats, però tampoc no és fàcil, perquè, per exemple, no ens ho demanen, no? Però pensem que ha de ser la via també, no? Igual que infantils poden ser juvenils, no? Que puguin comptar també amb gent dintre de la seva organització, però que estigui treballant amb sectors de població diferents, que ja no siguin adults, que siguin infants o que siguin joves. Penso que seria una via també important, no? Perquè aquestes entitats poden ser associacions de veïns o d'altres, no? Que puguin haver al territori, que ja tenen contactes, i és aprofitar aquests contactes per seguir també treballant amb aquests temes. Creieu que se us escolta prou? Perquè, per exemple, a mi em va arribar a les mans una carta de Fridays tant al conseller de Territori de la Generalitat com a la de Colau. Fa, no sé de quan és, potser, mira, la vaig imprimir el 10 de juliol del 2019, però bueno, posa que sigui de l'abril del 2019, amb unes indicacions del que ells creien que seria una bona manera d'anar encaminant la lluita climàtica. De tots els punts aquests, no se n'ha tirat endavant cap. Ja ho sé que fa 2 anys, però clar, per exemple, l'aturada de l'expansió d'infraestructures fòssils com l'aeroport, per exemple, i del port, i en canvi estem parlant de recuperació econòmica i que bé podrem ampliar el port, no? Com ho veieu vosaltres, això? Veure que ens organitzem, tenim els coneixements, elaborem una llista super ben feta, si voleu després us la passo, amb 7 punts que l'Ajuntament de Barcelona podria tirar endavant. Aconseguim una cita amb l'Ada Colau, que ha de ser supercomplicat, ens rep, i bueno, no sabem on té el paper aquest, no? Però de moment no. Entenc que tampoc ha de ser fàcil per una alcaldessa tirar endavant coses, no? Perquè per exemple això de l'aeroport depèn de més entitats, però com ho sentiu vosaltres com a joves? Quan teniu coneixements, explico coses com aquí avui i no tenen un backup. Tu mateix ho has respost, no? Pràcticament, és a dir, es fan moltes accions i després no, moltes vegades no es veuen retornades. Ell segur que encara ho veurà més que jo, perquè per el càrrec que ocupes. Jo quan parlo de la meva experiència des de l'AIS, clar, també volia reivindicar una mica la diversitat entre els joves, el que ha parlat també la Clara, perquè no és el mateix un jove que sàpiga moltíssim de política, un altre que només tingui motivació però li faltin més aquests coneixements, que un altre que no s'implica. Llavors, aquests joves que tenen tot aquest coneixement i arriben i no es fa res, doncs és una llàstima. N'hi ha altres que potser sí que els hi falta més coneixement, els hi falta una part de formació, de formar part d'aquestes organitzacions durant un temps fins a arribar aquí, però clar, si arribes aquí
i no tornes, no trobes un retorn, no anem enlloc, no hem fet res. Sí. Bueno, i també el que volia dir és gràcies per posar en valor aquesta carta, perquè va ser una feinada. Estava ben fet. Que vam fer com a moltes entitats, de fet, o sigui, va ser com una cosa col·laborativa entre entitats ecologistes. I vam aprendre moltíssimes coses d'aquesta carta. La veritat és que nosaltres, quan vam anar a aquesta reunió, a aquestes dues reunions, ho veiem com molt clar de, vale, sortirem d'aquesta reunió i es farà això, perquè és com el que ha de passar, és el just, o sigui, és lo just, és el que toca. Però vam aprendre moltíssim en relació a interessos polítics, no? En relació... A més, me'n recordo molt la reunió que vam tenir l'Ada Colau, en tant que va ser molt transparent en relació a quines coses faria i quines coses no faria i com les faria per una qüestió electoralista, no? La qual cosa em va agradar moltíssim, perquè sempre que et reuneixes amb polítics et diuen sí, ho farem, però després no passa. Però com a mínim ja va ser com molt transparent en aquest sentit i ho vam agrair molt. I va ser molt interessant justament per això, no? Perquè ens va dir, bueno, començarem amb el tema de les superilles, ja anirem veient, després la zona de baixes emissions, i nosaltres, bueno, és que anem una mica tard, i ells et diran, bueno, però és que o no és competència nostra, o no tenim la majoria absoluta. O sigui, bueno, aprens moltíssim en relació a això, als interessos polítics i com funcionen els mecanismes polítics, i això a nosaltres ens va servir moltíssim, perquè a partir d'aquí, o sigui, això va ser com un punt d'inflexió per al moviment, i a partir d'aquí va ser quan van començar a teixir aliances fora de l'àmbit ecologista. O sigui, fins a aquest punt ens havíem centrat moltíssim en relacionar-nos amb Ecologistes en Acció, Greenpeace, etc. I a partir d'aquí va ser, vale, necessitem a lo millor l'ajuda de Comissions Obreres, de UGT. O sigui, aquest punt va ser molt interessant justament per això. I a partir d'aquest punt hem aconseguit moltíssimes victòries, però que evidentment no arriben com al 100% de les nostres demandes, sinó que és una mescla, una barreja de demandes de tots els col·lectius, no? Però que també té la seva part positiva, no? Aleshores, crec que va ser com, en definitiva, crec que és molt positiva, en tant que va ser com una gran lliçó per al moviment climàtic. Clar, la Anna Pérez Català, crec que abans els has citat els climate trackers, sempre diu que és un error que considerem només el canvi climàtic una cosa, una qüestió ecologista, i que la bandera la tinguin només entitats ecologistes, no? Que és super transversal, arriba a tot, i fins que no entenguem això no hi lluitarem. Clar, per vosaltres, des de la base, és molt complicat, perquè t'has de formar en coses com això, no? Els trajimanejes polítics. No sé com ho veieu. Veieu com un món difícil d'abordar, o és això, anem pas a pas, comencem pels ajuntaments? Totes dues coses. Evidentment és difícil d'abordar, és difícil d'arribar lluny, però el fet de que cada dia s'hi sumin més persones ja és un gran pas, no? I que es facin coses a nivell local. I aquests passos petits que comentes és importantíssim. Llavors, penso que el primer pas és, doncs, agafar cada vegada més gent jove, incidir des de l'educació, que hi hagi figures com els ecodelegats, que parlàvem en l'altra ponència que vaig venir, perquè hi hagi aquest link entre l'escola i el municipi, entre l'escola i... Explica'ns que no hi érem, què són ecodelegats? Els ecodelegats, si ho vaig entendre bé, són delegats que escullen els companys de classe, que és d'aquella classe de l'escola, el nen o nena que té més interès i més implicació pel medi ambient, i aquest delegat, doncs, pot fer accions dins i fora de l'escola en pro del medi ambient i que pot comunicar-se i doncs, explicar als seus companys el que ha vist a fora, el que ha fet a fora, i alhora representar-los. Una mica com a petita escala, un petit simulacre del que realment es fa a gran escala en associacions de joves, en consells de joves, que sempre n'hi ha un que és el delegat, que representa o que se l'envia a algun lloc, no? Doncs vindria per aquí la cosa. I a més a més d'això, doncs també incentiva els joves que vinguin. A mi em ve un exemple al cap, que és el dels CAUs, on s'aconsegueix la implicació permanent dels joves de manera totalment voluntària i de manera molt més permanent. Jo penso que això comença per un vincle emocional d'aquell jove amb els altres. Llavors, seria tan fàcil i gratuït de fer això com combinar les accions de cocreació i d'innovació amb accions d'activitats i dinàmiques grupals on es creïn vincles emocionals, perquè al final, quan tens passió per alguna cosa és perquè també hi ha un vincle emocional amb les persones que en formen part, no? I és tan fàcil com combinar totes dues coses, perquè innovar i pensar solucions també pot ser una cosa divertida, no? I que no només hi vagis per donar idees, que sembla al final una mica una entrevista de feina, sinó, a més, doncs, passar-t'ho bé i fer-hi amics. I això és el que penso que crea molts lligams i assegura una implicació més permanent.
pues dir alguna cosa respecte d'ella? No. Bueno, retuit. I, bueno, i sí, justament... M'encanta. No, i també, sí, o sigui, i visibilitzes que justament això, al final el que nosaltres donem més valor tant al Consell Nacional de la Joventut de Catalunya com en tot el teixit associatiu és justament com el fet de ser com una xarxa de tendresa i amor que fa front com un sistema d'injustícies, no? I precisament posem valor a això, no? Al final, per nosaltres també era com un procés formar part d'aquest moviment i, bueno, i de l'associacionisme en general. És com molt, no sé com dir-ho, però... o sigui, també et dona com tot el contrari de ansietat, no sé com dir-ho. És com... no sé, o sigui, és com que mentalment et sents molt millor formant part d'aquest procés. També perquè pots veure tant material i simbòlicament com les coses canvien a través de les nostres accions. Que evidentment no hem aconseguit les 7 macromesures que potser canviarien la nostra realitat material, però sí que veiem que de mica les coses van millorant. Home, la idea aquesta dels ecodelegats, no sé si... tu, què? Jo l'he apuntat. Sí, és fantàstic. Que realment, sí. Ja entenc que l'Ajuntament de Barcelona és una cosa molt més gran que, per exemple, el de Granollers o no sé on vius tu. Sant Feliu de Llobregat. O Sant Feliu de Llobregat, no? Però... ho veus viable? Jo ho veig sí, molt bé. Fàcil. De fet, hi ha escoles que ja estan participant en un programa que és escoles més sostenibles i tenen aquests delegats, de fet. Però sí, poder-ho ampliar. Jo penso que també és molt important. Amb infants s'està treballant molt a nivell escolar, en espais i caus, i també hem de pensar en altres sectors de població que no són joves. No? Perquè, per exemple, tu estaves comentant les superilles. Les superilles hi ha barris on s'han implantat que hi ha molta queixa dels veïns perquè no poden arribar amb el seu cotxe, sí. Perquè s'estan reduint carrils. A Madrid, per exemple, que es va implantar tot el centre, no sé si vau estar, allò era un espai verd, podia respirar, era fantàstic. Bueno, va haver un canvi de govern i ho van treure. Aquí s'ha d'arribar també a altres sectors de població perquè ho entenguin i perquè ho incorporin també com a necessari, perquè si no, és que es pot avançar una miqueta i arriba a nosaltres, ho canvien. Poc que han fet i potser també t'ho canvien. És que és una lluita que ha de ser de tots, per això és molt important que també els joves puguin sumar amb altres. I amb els infants, evidentment, és a través pues, això, eines educatives. No sé com anem de temps, això, mira, perquè... com que tenim la nenca, tenim una miqueta de marge, no? No diu res, la Cristina. Clar, jo una mica això que estàs explicant ara, a molt més nivell petita escala, en el meu poble vaig viure perquè un carrer que hi ha de botigues era de cotxes, trànsit, pol·lució, t'atropellaven els nens a la mínima, i va haver algú que va dir, home, fem un carrer peatonal aquí. I tots els comerciants, bueno, la van liar, però molt, que allò era... antieconomia, que era anar enrere. Què va passar? Que a la que portava mig any implantat, la gent va veure que es podia respirar, es podia passejar, es podia anar a comprar més a gust. Era fantàstic. I aparcaves el cotxe de lluny. No? És una mica, potser, a vegades necessitem provar-ho, no? No sé, però no ens atreveix, ens costa canviar. Els joves potser sou els que us costa menys canviar. Us heu trobat una societat hiperconsumista a tope, creieu que a la vostra generació, la nostra, no sé si la dono per perduda o no sé, ho trobo, no sé com fer-ho ja, com comunicar-ho, creieu que estem disposats a fer aquest canvi de reduir consum i de baixar el nivell? Perquè si no, vull dir, és finit, el creixement no és infinit, per tant, és que ens toca això. Per una banda, jo penso que el jove és el que estem, òbviament, sempre és així, el jove és el que és més flexible i es pot adaptar més fàcilment al canvi, i més amb la generació que ha viscut el Covid i que més canvi que això doncs no podríem haver viscut. Per altra banda, sí que ara mateix hi ha una generació que puja més consumista que l'anterior, més acostumada als residus i relacionat amb la higiene també molt acostumat al plàstic, als envoltoris... Més que la meva, tu creus? Home, jo el que veig és que cada any es generen més residus que l'anterior, segons els estudis mostren, no? Llavors, sí que preocupa com tirarem això enrere. Perquè, vull dir, ara mateix, encara que estigués enrere, el canvi climàtic, l'emergència climàtica seguiria. Per tant, tot això ha de fer un retrocés que jo veig que és tot un repte. Que els joves sí que són més flexibles i que són més conscients, molts de nosaltres, però que també som més consumistes o que estem més acostumats al packaging, depèn de com, o als residus, als avions, a la mobilitat, a coses que contribueixen molt a la contaminació. Llavors, aquí sí que hi ha un repte important. Sí, i bueno, tu mateix ho visibilitzaves, no? El fet que al final la nostra generació hem nascut i crescut amb una perspectiva totalment individualista, competitiva, basada en la desigualtat, que això al final, i aquest paradigma cultural, evidentment, també ens afecta a nivell material, no? I moltes vegades, me'n recordo també a Fridays, que
fins que la gent no començava a participar, no es començava a donar aquests canvis necessaris que necessita fer al seu dia a dia per poder com tractar d'encaminar-se cap a una forma de vida més sostenible, no? I precisament per això, des de moviments com, bueno, des de plataformes com el Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, apostem per als canvis estructurals, no? Perquè evidentment al final és que és fonamental la pedagogia, però al final sempre feien com una mica el paral·lelisme amb el tema de la prohibició del tabac, que al final del dia tothom estava en contra, tota la societat civil estava en contra de la prohibició del tabac, però un cop es va prohibir, ara al dia d'avui ningú tornaria cap enrere i tornar a fumar en hospitals i bars, no? Aleshores, nosaltres el que proposem també és com més valentia política per tal de poder enfrontar aquestes problemàtiques. Al final, justament com comentaves, a les superilles, evidentment les veïnes es queixen, però ara intenta treure la superilla de Poblenou, és impossible. No, justament perquè... Es viu molt bé, no? Sí, sí. No, i per aquest mateix motiu, o sigui, el que nosaltres defensem justament són polítiques valentes, estructurals, que canviïn de forma efectiva la vida i el dia a dia de la ciutadania, perquè un cop vius millor que abans, no vols tornar a marxar enrere. Sí, jo penso que a part de temes pedagògics, no, que són molt importants per fer canvis estructurals, també temes legals són bàsics, no? O sigui, el que deies del tabac, que també ho estava pensant, ara per exemple s'ha comentat deixar de fumar a les platges, no? Perquè bueno, les polilles que arriben a bé, no? Doncs, va per aquí i també va per aquí, jo penso, a nivell dels moviments juvenils, no? Que puguin també iniciar demandes legals, no? Perquè ara, per exemple, amb la situació del Covid, que no es podien fer manifestacions, hi ha hagut alguns que han decidit començar a fer pues això, demandes legals de temes que no s'estan complint, no? I després, en relació amb això, nosaltres treballem amb la Convenció dels Drets dels Infants i ara s'ha incorporat també com un nou dret el dret a un medi ambient sa, perquè això vol dir que els països que han donat suport a la Convenció dels Drets dels Infants, que són tots, hauran de també incorporar aquests drets nous i que són, bueno, són per tothom, però sobretot pels infants, no? Que s'han de tenir presents perquè són els que tindran més conseqüències al llarg termini de tot el que estem fent ara o del que no estem fent. Em comenten que ja hem de passar a l'altre, però abans de marxar m'agradaria que em diguéssiu una mica cap a on creieu que hem d'anar, no? Hi ha una mica també, no de pessimisme, però sí una mica de desorientació. Ens van donar xifres de quan puja la temperatura global, no sé què, però què han de fer la gent de la vostra edat? Què ha de fer la gent jove, els nens amb els que tu treballes, per tirar endavant? Una mica així a nivell de conclusió i de resum. Bueno, jo parlo des de la meva vivència personal que he tingut a Mais i que he pogut formar part d'un grup de joves pel clima i el que he viscut, i llavors jo penso que s'hauria d'implementar doncs, consells de joves pel clima a tots els municipis, de manera per tothom i de manera permanent, com he explicat abans, que en qualsevol moment t'hi puguis apuntar i que que es pugui oferir una mica de formació en aquests grups, possibilitat d'escalar dins del grup, de tenir cada vegada més responsabilitat si t'impliques més, que sigui transversal, aprofitar la potencialitat de cada jove dins del seu àmbit, si estan interessats per les xarxes socials, per exemple, que portin les xarxes socials d'aquell grup del clima, si tenen més interès en la comunicació, poder fer petites xerrades a les escoles conjuntament amb algú d'alguna administració pública, per exemple. Llavors, penso que aquests petits consells de cada municipi serien com un agent de canvi i que a partir d'aquí doncs, aquests joves podrien influir altres joves i animar-los a participar també. Jo sempre parteixo d'aquestes passes petites que penso que acaben fent la bola més grossa, perquè per alguna cosa s'ha de començar. Jo penso que, una mica com hem parlat abans, crec que necessitem principalment dues qüestions. D'una banda, canvis estructurals en l'àmbit polític, no? Fer lleis, fer drets, etcètera, etcètera, que veritablement canviïn tota l'estructura i tot el funcionament productiu, especialment i de mobilitat, a Catalunya, a Espanya i a tot el món. I d'altra banda, crec que també és molt important que aquest mateix procés vagi acompanyat d'un canvi de la cultura hegemònica, no? Justament parlàvem de que al final vivim en una cultura hegemònica basada en la distopia i que si preguntes a qualsevol jove quines expectatives té del futur et dirà col·lapse climàtic, una altra pandèmia, una altra recessió econòmica, i molt poques vegades, molt poques joves s'imaginaran un món millor.
i al final això també és una victòria del sistema neoliberal, en tant de que si no som capaces ni d'imaginar un futur millor, com ho podrem començar a construir, no? Estic totalment d'acord i penso que, per exemple, a nivell de Barcelona, ara hi ha hagut aquestes mobilitzacions a l'Eixample, que és el districte que té menys zona verda, doncs s'han unit infants, famílies, veïns, etc., no? I estan reclamant una cosa que era prou evident, però bueno, és no baixar la guàrdia mai, no? O sigui, és anar fent gota malaia, no? A nivell de l'Ajuntament, és seguir també insistint, no? Si heu entregat aquests documents a l'alcaldessa, doncs l'alcaldessa és, bueno, és important que us hagi rebut, però és demanar, bueno, com continua això amb els òrgans que correspon. La següent trobada ja no, probablement ja no seria l'alcaldessa, sinó amb l'òrgan corresponent, no? I a nivell dels temes, bueno, és seguir avançant també a la mesura que nosaltres podem, no? Jo ara, per exemple, jo vinc en bicicleta i visc que al carrer Aragó hi havia un carril bici que abans no existia, no? Ostres, impensable abans, no? Treure-li del carrer Aragó un carril bici, pues, bueno, són petites passes, no? Però penso que cadascú hem de pensar nosaltres què podem fer realment. Bueno, ha sigut un gust sentir-vos. Jo crec que han sortit mogollon de coses. Tant de gust poguessin entregar a algú, no? Moltes gràcies i us demano un aplaudiment per ells. Gràcies. Vale, doncs recomencem un altre cop. Després d'aquesta breu pausa, tenim ja entra directament a Llorenç de Teachers. Si Cori, si vols presentar-los i que vagin entrant, tenim sí, primer Llorenç. Estava aquí mirant. Estava aquí mirant els dibuixos. Ja no els havia pogut veure. Ets el Llorenç? És que no ens coneixem. Sí. No ens he pogut conèixer els integrants de la segona taula. Llorenç Witty és membre de Teachers for Future. No sé en quin curs estàs fent docència, tu, concretament. No, en cap curs. En cap curs. No, sóc un profe de... o sigui, d'extraescolar, soc d'anglès, també una mica de mindfulness i teatre. I faig teatre amb valors i consciència mediambiental. I un personatge que es diu Dr. Earth, Dr. Terra, que aquí porto la bata d'això. Llavors, amb un company que sí que és docent, vam començar la Teachers for Future Catalunya, perquè mancava, no? I llavors era necessari dir... Em considero una mena de teacher, que no és de teacher de, oficial d'allò, però, bueno. L'Ande Solà, que és presidenta del Consell de la Joventut de Barcelona, que ens hem conegut abans aquí, però no hem pogut parlar gaire. No gaire. Ara parlarem més. I el David Calabuig-Aracil, que és cap de l'àrea de Mediament de l'Ajuntament de Cornellà de Llobregat. Per tant, ets un dels que pot actuar, no? Ets un dels que t'arriben les... T'arriben totes les opcions i tu dius fem això, fem allò, o no sé, igual em dius que no. Jo porto 20 anys amb això del medi ambient treballant, perquè sí que quan era jove estava en un grup ecologista, i bueno, de diferents àmbits i de diferents focus, i sempre dic el mateix, un dia t'aixecaràs optimista i l'altre pessimista. Quan arribes a aquestes trobades t'enganxa una mica l'esperit de la Greta Thunberg i llavors et sent més pessimista, no? I, fem coses, sí, però queda molt per fer i anem molt lents i costa molt. Per tant, fem coses, moltíssimes coses, però crec que falten coses amb contundència. Clar, dius, anem molt lents i en canvi l'altre va molt ràpid, no? Avui m'ha arribat un missatge i ja estem a 1,2 graus d'escalfament global. Correcte. I segueix, no? Sí, i a més, no només això, o sigui, a nivell d'impactes, estem perdent biodiversitat contínuament, estem perdent terreny contínuament, terreny amb un valor natural, estem superpoblant la terra. Són molts factors que fan que la pressió que hi ha sobre el nostre entorn cada cop sigui més gran i cada cop la qualitat en la que vivim sigui pitjor. A mi per això hi ha una cosa que em fa molt optimisme. On va donar esperança, que va ser sobretot fa 2 anys, quan vaig començar a conèixer, fa 3, els moviments de joves pel clima, que ara esteu associats tots junts del moviment per la justícia climàtica, i això em va retornar una mica l'esperança, perquè fa 5 anys o 10 anys jo proposava de fer un report al Telenotícies de canvi climàtic i em deien, ¿esto qué es? No. I a partir de la irrupció de la Greta i Fridays, era com una operació de màrqueting
entre cometes, ja m'enteneu, no? Per mi ho va ser, ostres, gràcies, perquè gràcies a vosaltres el tema està sobre la taula i s'ha fet popular, que té un arma de doble fil, perquè el fet de que es popularitzi tant la Greta és una manera de silenciar-la, no? La converteixen en una celebrity, no? Però és veritat que gràcies a vosaltres això es va posar sobre la taula. No sé si sabeu el bé que heu fet, no? Com deia una mica la Yayo Herrero, que abans ha sortit per aquí, gràcies a Fridays jo puc parlar amb qualsevol periodista de canvi climàtic. Fa 10 anys em tractaven de loca, no? Sou conscients d'això que heu fet? Sí, jo crec que especialment dins del moviment juvenil, però crec que és una cosa que es podria traslladar a qualsevol moviment social, hi ha hagut un canvi paradigmàtic, diguem-ne, no?, en l'hora de fer les coses. Igual que passa amb el canvi climàtic, a mi m'agrada molt la comparació entre doncs, aquest boom, no?, que ha tingut tot el tema de Fridays i del tractament de l'emergència climàtica des del moviment juvenil i l'estructura que s'ha creat amb el tema dels feminismes, no? Jo recordo el 8 de març de fa 3 anys que va ser un boom feminista i de cop estàvem a tots els telenotícies obrint el 324 i era com uau, el 8 de març. Tinc la sensació de que ha passat una mica igual, no?, amb l'emergència climàtica, que de cop s'ha ficat el focus a un grup que ja estava fent coses, perquè els moviments ecologistes, els moviments juvenils que tracten temes d'emergència climàtica no van néixer ni amb la Greta ni el dia d'abans, ja portaven temps fent coses, però sí que tinc la sensació de que aquest boom mediàtic ha col·laborat a ficar-ho al centre i al final, bueno, passa això de que quan està al centre del focus mediàtic acaba també d'estar al centre de les polítiques, perquè el Guillo comentava abans, no?, que al final és veritat que la política molts cops és electoralisme i òbviament quan una cosa és el focus mediàtic acaba sent també l'interès polític, perquè és una forma també d'apropar-se a la ciutadania i de bueno, guanyar vots, no?, dir-ho d'alguna forma. I per tant crec que sí que ha ajudat, però de totes formes crec que és important l'estructura que ha deixat, no?, més enllà del boom que va tenir la Greta, més enllà de la figura que ha creat ella, és tot el que ha quedat després a les ciutats, als pobles, a la ciutadania en general. I crec que sí, que bueno, i a nivell associatiu estic molt contenta i estic molt orgullosa, no?, de compartir ja no només la lluita climàtica dins del Consell de la Joventut de Barcelona o del Nacional, que també hi participem, sinó en tots els moviments, no?, la transversalitat de les lluites, que al final crec que és el més essencial. I què creieu que és... Tu no treballes tant amb gent jove, vosaltres dos sí. Què creieu que és el que fa diferent a una persona, a dues persones que els afectarà igual, no? Però una empren aquesta decisió d'involucrar-se fins on tu has arribat, altres ni tan sols en volen sentir a parlar perquè és de mal rotllo el tema i el mal rotllo no ens agrada com a humans sentir-los, preferim que vinguin, i més si els veiem llunyans, tant geogràficament com temporalment, no? Tu que treballes amb gent de moltes edats dintre d'aquesta franja de persones joves, què penses que és el que ho diferencia? Jo crec que va més enllà de l'edat. No, a vegades parlàvem de la saviesa de la gent més gran i tal, però podem veure amb el Guillem, amb la Greta, que té una saviesa més gran que persones que tinguin 70 anys. A vegades la saviesa no es valora només per l'edat, sinó que són altres coses que porten aquesta saviesa. Això que m'estàs dient dels joves passa també amb els adults, passa amb els polítics. El que comentava, no, el Guillem abans, no, d'aquestes 7 mesures, unes quantes entitats que ara hem muntat la xarxa de justícia climàtica, o sigui, oficialment, no, dins del qual estan uns quants moviments antics i nous. No? I fa poc, per a les eleccions, van fer uns memes, la secció de comunicació, en els quals veien els polítics candidats d'aquí 10 anys. Si es veien la foto de d'aquí 10 anys i llavors, i com missatges d'arrepentiment, no? No van fer cas als científics i coses així, no? Són coses que també poden ajudar a impactar aquestes, no? Hem de trobar les maneres de despertar. Hem de, com jo crec que és un atontament, és com un hipnotisme, estem com creient-nos el que s'ha fet els últims anys, no? Com si això fos la realitat. I llavors són els joves, però també la gent adulta. I és com hem de trobar maneres d'autoqüestionar-nos, com un xoc, perquè és una emergència. Si és una emergència, que no es parli en el debat de TV3
d'emergència climàtica, no que no estigui a les preguntes, o sigui, estàvem intentant, amb la xarxa de justícia climàtica, on està també Fridays, estàvem intentant pressionar amb els Twitter i tot això. Em va arribar aquesta pressió. Vale. Doncs, i és curiós que no es va ficar, no? No. Llavors és una cosa de joves, però també és una cosa d'adults, i hem de trobar maneres d'arribar al cor i nosaltres mateixes, no? Ser coherents amb la nostra vida i també la gent artística, de la cultura, involucrar-se, gent que es fa bastant cas, totes les estratègies que puguem a nivell d'aquest tipus, perquè clar, oh, aquest youtuber no sé què i tal, no? Pues, gent que pugui influenciar positivament a qüestionar-nos, qüestionar el que és la realitat, perquè per molt que fem això, no? Tot el que estem és perfecte, eh? Jo m'ha encantat, això m'ha agradat molt, aquest guia i tot això, el de Dinamarca i tot això és perfecte, però necessitem no només assemblees de joves, necessitem assemblees de tots, de ciutadanes, no? M'ha agradat molt bé també el que ha dit la companya abans, de que els barris, associacions de veïns, totes, els adults, també necessiten això, no? Sí. És tot un misteri, però que per mi és una manca de consciència, és una manca de la comprensió de la interdependència i també de la felicitat, no? És el comprendre de que el nostre caminar té uns efectes que transformen el nostre món i el nostre caminar depèn de la nostra percepció. I aquesta percepció i el desig d'obtenir la felicitat i liberar-nos del patiment en el que tots estem involucrats, tots volem ser feliços, depèn d'aquestes creences. Per tant, el teatre que nosaltres, el món que nosaltres veiem, hem de qüestionar-lo. Jo no sé si anant a qüestions més pràctiques, diguéssim que des de fora, una persona com ella, la majoria de persones que en aquí poden pensar que tu pots fer coses perquè és el que està en el lloc idoni per executar. Creus que realment els ajuntaments estan fent passos endavant en la lluita climàtica a nivell local, que és per on s'ha de començar? Sí, el que passa és que la societat és molt complexa. Estem en un lloc on hi ha un Consell Comarcal, una Diputació, una àrea metropolitana, un Ajuntament, un Estat, una autonomia, Europa, que és per sort que la que tenim allà i és una mica paraigües de moltes coses que s'estan fent bé a nivell ambiental. Tot això, sí, cadascú té les seves competències, cadascú té els seus dinamismes, molt d'ells vells i que costen tirar-los endavant, molta burocràcia, cadascú té la seva particular. Els ajuntaments tenen molta cosa a fer, però les persones també. O sigui, hauríem d'examinar-los què és el que tenim posat que ve de Xina, per exemple. O sigui, vale, pots fer reivindicar, però no només reivindicar-te als altres, has de reivindicar-te a tu mateix. Jo estic en un ajuntament de Cornellà, doncs, que va ser Greenleaf Premi Europeu fa 3 anys i que crec que fem moltes cosetes, però quan ho mires ben bé dius, hòstia, però si no tenim pràcticament plaques solars en els terrats, si no tenim carregadors elèctrics per cotxes al carrer, o la xarxa de bicicletes de carrils bici és molt deficient. Per tant, fem coses, sí. Quan jo vaig començar érem 2 treballant a Medi Ambient, ara som 20 persones, tenim 73 propostes educatives, totes les escoles estan en horts urbans, horts escolars, i fan, entren dintre de la xarxa d'escoles verdes que tenim allà, i donem tota aquesta informació. Però també és veritat, per exemple, en el sector jove, que jo crec que no acabem de connectar, no? El sector jove el tenim molt pressionat, el sector infant, vinga, fes anglès, informàtica, fica't a l'entitat en la que estic, i quan ja s'alliberen d'això i ja tenen una mica d'autonomia, fugen, no? En general. Jo crec que aquí és on hem de buscar aquestes complicitats amb ells. I jo crec que tenen molts interessos, o sigui, com deies, no? Tots els sectors d'edat hem de tenir-los, no? Tots. Però el sector jove és aquell que hem de vehicular-lo més d'una manera menys dirigida possible. O sigui que
mirar que per exemple, doncs els plàstics estan molt en les xarxes, no? O hi ha molts joves que s'estan fent vegans ara. Bueno, pues és una bona notícia també. O el tema del feminisme que deia el Guillem, no? Bueno, pues són temes que s'han de vincular. Evidentment, quan més siguin ells que ho fan, més autònom sigui, millor. O sigui, l'administració està per acompanyar, per facilitar, no està per dirigir. Els joves han de fer els seus projectes. Per tant, ahí estem. A nivell de polítiques, torno a dir, falta molt per fer, falta molt, en molts aspectes. M'ha agradat molt la similitud amb el del tabac, és veritat, no? Però abans anaves a un bar, quan tornaves a casa dius, quin pal, no? Però ara surts al carrer i on està el canvi climàtic? No ho veus directament, no? No ho veiem directament, i això fa que les persones encara els hi costi molt, no? Però sí que a partir de coses com els plàstics o coses que puguin, no? Els glacials, els ossos polars que estan, algunes coses emblemàtiques, puguem arribar. I hem de dramatitzar, però hem de dramatitzar amb dades, i dades les tenim. Sabem que les escoles que estan davant de carrers on hi ha molt de trànsit, els nens baixen el rendiment. Per tant, hòstia, què estem esperant? Tanquem els carrers on hi ha escoles? Clar, això no ho podem fer, tallaríem tota la mobilitat de moltes ciutats, no? Però hem d'avançar en aquest aspecte. Clar, no ho podem fer. No ho sé, potser sí que es pot. Sí. No sé com dir-ho. Tu em deies, estem per acompanyar. Sí, però potser també la via que hem estat parlant a la taula anterior, al revés, o sigui, pot introduir-se la ciutadania, els joves, a acompanyar l'Ajuntament també en coses com aquesta, per exemple. Oiga, senyor, que jo vaig a aquesta escola i passen cotxes cada dos per tres. Hi ha moltes escoles que tenen un nivell de pol·lució als patis i no sé, em va arribar un estudi d'Eis Global, que ara no el tinc aquí, no us puc dir les dades, però és que els nens més petits tenien problemes de desenvolupament cognitiu, demostrat i estudiat. Correcte. I no estem fent res. Sí, no? Sí. O molt poc, sí, no? Com dèiem, les illes, les entorns verds que estaves fent a Barcelona, estem fent alguns ajuntaments, nosaltres també, no? Però no és suficient. No és suficient. Cornellà en 40 anys ha passat de tenir un 10% urbanitzat a tenir 90% de la ciutat urbanitzada. Clar, per molt que vulguis anar enrere o vulguis posar mesures correctores, tu ja l'espai ja l'has envaït, ja l'has hipotecat. Per tant, pots fer aquestes mesures correctives, però és dramàtic perquè et costarà molt, no, les mesures que facis, però s'han de fer. Sí, nosaltres també a Cornellà, per exemple, tenim un Consell de Medi Ambient que crec que presència de joves negativa, eh? Jo arrel de tot aquest procés amb la Cristina que vam estar plantejava, hòstia, hem d'arribar, hòstia, l'exemple de Granollers és fantàstic, ho tenim aquí per treballar-ho a tope, perquè amb els joves has de fer molts mecanismes, un és aquest, però també has de tenir instal·lacions, també has de tenir serveis, però sí, crec que hi ha joves que, com tots, els hi has d'ajudar el màxim possible, no? I això a Cornellà, per exemple, falta una miqueta. Clar, vosaltres com veieu el fet, ell em parlava, no?, de la imatge que està de l'os polar, que jo crec que ens fa més mal que bé, pobre os, no? No té la culpa, però aquestes icones que fan que sigui llunyà el que passa, quan en realitat ens està passant, i ja ens està passant molt, però fins i tot ens està passant, hi ha gent que negui que tal temporal ha tingut alguna cosa amb el canvi climàtic, és com, perdó, encara ho estem negant, no? I està passant a casa nostra. Què podem fer per fer-ho proper? Perquè la gent encara ho veu llunyà, i no és tan llunyà. Jo què sé, la dada aquesta que fa poc el Meteocat va donar, 3 graus al 2050, tindrem d'escalfament a Catalunya, perquè la Mediterrània doncs patirem més, és així, és una realitat. 3 graus al 2050, no falta tant, jo en tindré 75. Tu quants en tindràs, si ho vols dir? O sigui, en tinc 23. 33. 33. Perdó, no, estic contant fatal. 53. Oh, no. I jo t'he seguit. Soc de lletres total, 53. El meu fill en tindrà, és que soc fatal, 30 anys, tindrà 35. El teu 34. Sí, sí. Ostres, 3 graus, quan diuen que un grau, més passat d'un grau i mig és l'hecatombe. Com podem fer entendre que està proper en el temps i l'espai? No, no sé com fer-ho entendre, això. Com creieu que podem fer arribar els joves, això? Bueno, per mi aquí hi ha dues coses. La primera és que gent que negui coses hi haurà sempre. Tenim gent a tutipleni que nega el coronavirus quan hi ha xifres increïbles de morts. I la segona és que crec que hi ha dos factors, no? Que
jo sóc molt pesada amb aquest tema i les que em coneixeu ja ho sabeu, que hi ha el factor d'informació, no? De com podem fer pedagogia amb la gent perquè entengui el que està passant, però també hi ha el factor de l'oportunitat, no? És a dir, quan tu, ja està demostradíssim que quan tu garanteixes unes condicions, sembla que no tingui relació però la té, eh? Quan tu garanteixes unes condicions vitals de les persones, doncs aquestes persones hi participen més, s'informen més i tota la xarxa funciona millor, no? Jo sempre em pregunto com podem exigir a un jove que té, per exemple, problemes econòmics, no? Que no arriba a final de mes, que no pot pagar el lloguer, que no es pot emancipar, que no pot pagar els estudis, que està treballant 40 hores, que s'impliqui i s'informi sobre canvi climàtic, no? Que al final és això, que li queda lluny, i veu la imatge de l'os polar i diu, vale, però jo el dia 1 del mes que veig de pagar 800 euros de lloguer i no arribo. Aleshores, jo crec que ha d'anar tot molt de la mà, no? Que quan parlem d'emergència climàtica també parlem de condicions de vida, perquè al final les persones més afectades per l'emergència climàtica no només serem les persones joves, perquè afectarà tothom, sinó serà la classe treballadora i seran les persones més pobres. Aleshores, jo crec que la implicació i la participació de la gent jove passa per millorar les seves condicions de vida, passa per desprecaritzar la joventut, per donar-li les eines perquè pugui conèixer, perquè pugui participar, perquè es pugui formar, perquè potser una persona no t'interessa l'emergència climàtica, perquè no li interessa, però li interessa moltíssim, no sé, doncs el feminisme, el moviment LGBT, la lluita sindical, no ho sé, una altra cosa que també aporta el granet de sorra perquè tot funcioni millor, al final és un gran engranatge. I no sé, abans sentia que explicaves tot això de la pedagogia i de la importància de buscar aquesta felicitat, no? D'entendre que som tot part d'una i que anem tots en el mateix sac, no? I crec que passa molt per això, per optimitzar les condicions de tothom i per facilitar la participació i el coneixement. Clar, aquí ve quan es resulta que, mira quina mala sort, estem en una societat individualista a tope. Exacte. En el qual fins i tot l'esport, si em permeteu el símil, s'ha convertit en lloc d'una cosa col·lectiva per disfrutar entre tots en una competi individual de veure qui destaca més i qui guanya més pasta. No? No sé, tu que estàs en el món educatiu, com podem canviar aquesta tendència? Entre els nens que són els que ara doncs estan aprenent-ho tot i tot són un sac per omplir, no? Mm-hmm. Jo continuo pensant que és molt important que totes les generacions siguin les que despertin d'aquest somni que és un mal somni. No és un mal somni perquè les conseqüències que té. Llavors, jo crec que buscar analogies que ajudin a connectar ajuden molt, no? Històries, inclús, no? Si jo tinc una amiga en Sant Cugat d'on visc que és documentalista i està fent un documental d'això, no? Per Netflix, en principi, no sé si acabaran acceptant, no? Però i molt involucrada, que es veuen les propostes diferents, no? Llavors, el tema de la felicitat és molt important, de qüestionar la nostra percepció i una felicitat sostenible, no? I la creença, per exemple, jo, per exemple, tinc un dels tallers, un dels espectacles que tinc, es diu Happy Sweet, no? És dolça felicitat, perquè el nen està buscant la felicitat en el dolç. El dolç que és sucre, és com intensificat, no? I vaig fer a Totnes, on va néixer el moviment de la transició, a Anglaterra, vaig fer un espectacle en el qual comparava quan el nen es feia gran, es convertia en un consumidor nat. És un consumidor nat, no? Perquè el xute que ens dona el dolç és el xute que ens dona la comoditat i el poder dels fòssils, de viatjar, d'anar on vulguis, el cotxe i el lliure, saps? Es trobar aquelles coses i posar-les davant moltes vegades audiovisualment, no? Trobar-les i dir, ostres, sí, què estem fent, no? Ostres, veus això i et sents lliure, aquestes sensacions, però té un efecte secundari, no? El nen, que jo interpreto aquest nen, acaba, doncs, dolços, i després no és suficient, vull més, no? I llavors hi ha el pastís, i agafa tres pastissos, no? I comença, i s'apropa un altre nen, i... no?
meu, és meu, així, no? Llavors, clar, és que en el fons és així. Veiem les corporacions i tal. És una mica això, eh? El Gollum. Llavors, si després amb això tu dius, el nen acaba vomitant, el món està igual, si ens fixem en aquesta analogia, no? Que estem amb els recursos, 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 i tenen patxes, està cremant, desertificació, i tot allò és les conseqüències. Bueno, no? La putada dels pastissos traslladats a la vida real és que els fòssils s'acabaran, o sigui, un dia se'ls acabaran els pastissos. Clar, per tant, exacte. De fet, cada cop és més car extreure fòssils, sí, sí, per sí. Tant, i més difícil, no? Sí. I no ens n'hem enterat. No sé... Jo soc una mica optimista, eh? Jo crec que... També. També, la part de pessimista. Bueno, aquesta és la part pessimista, és la part de conflicte que se mereix, però després hi ha altra part, no? Sí, a veure, l'àrea metropolitana, porta les deixalles fora de l'àrea metropolitana, perquè no hi ha un lloc on poder-les portar dintre. És així de dramàtic. Amb 3 graus, quan tinguem 10 graus, no tindrem sorra a la platja i els estius seran horrorosos. Allà és que per ovaris ho haurem de fer. 30 ja. Anys falten, és molt poc. És molt poc, ho haurem de fer per obligació. O sigui, les mesures, el que passa que és això, que la política, com està recollit en tots els documents, és curtermista, és que i hi ha molts interessos en joc. Estem en una política que és més aviat de persones grans i mascle, a més, i amb uns, que és antiga, que és, no hi ha gent jove a la política, no hi ha gent jove als ajuntaments, o poca, no molta, no? I a sobre aquests últims anys que tampoc s'ha pogut contractar gent, inclús els tècnics, la majoria ja tenim una certa edat, tot això, o sigui, hauria d'haver, igual que s'està incorporant una mica doncs, la quota feminista, entre cometes, o això s'hauria d'incorporar la quota de joves també, crec que és imprescindible perquè puguem anar avançant. Els joves els hem de perdonar que moltes vegades s'equivoquen perquè estan creixent, però els hem de donar oportunitats, i jo crec que aquí estem fallant bastant, però crec que el moment que estem vivint és una mica de transició. D'aquí 10-20 anys, amb les lleis que tenim ara, o sigui, no hem d'inventar més lleis, o sigui, tenim suficients lleis. El que passa és que les lleis s'han d'aplicar, i el que està produint més residus l'hem de sancionar, que ja n'hi ha moltes lleis que poden sancionar i poden fer moltes coses. O sigui, el que hem de fer és que siguem una societat en la que les lleis que tenim per donar i vendre, i a vegades contradictòries i tot, que les apliquem i que siguem responsables, que veiem les conseqüències i que actuem de forma personal i amb el col·lectiu, no? Que això costa més, però a nivell individual podem fer moltíssimes coses. Per això penso que és positiu aquestes estructures que comentaven ells a la primera taula rodona, d'organitzacions a cada municipi, perquè per molt que passin els alcaldes de Tors, aquella organització seguirà, i si es crea un flux de comunicació amb l'Ajuntament, aquell flux l'hauran de seguir respectant, no? No sé si penseu que aquesta és la base. Sí. Ara em permetràs fer una crítica als ajuntaments, així i subtil. Tant. Sí que és veritat, estic super d'acord amb el que has dit, crec que és super necessari, i crec que els ajuntaments molts cops pequen molt de voler fer la foto i ja està. I és una cosa que heu comentat abans, no? Vull dir, jo he tingut la sensació, l'he tingut com a dona i l'he tingut com a jove, no? De que m'han trucat per coses que quan arribo realment a mi ningú em volia escoltar, em volien tenir allà asseguda a la taula per poder dir... hem col·laborat amb el Consell de la Joventut de Barcelona, quan no ens han donat ni vot, ni torn de paraula, ni espai real. Aleshores, crec que és molt important, no?, fer aquesta reflexió, i des dels ajuntaments que s'aposti per realment incloure les joves i no trucar-les per quedar bé i perquè es pugui fer el tuit de torn de avui parlem amb el Consell de la Joventut de Barcelona, que això està molt bé, vull dir, és superbé tenir aquesta cara externa, però també fa molta falta la cara interna. I crec que és una cosa que ens passa a totes les entitats joves que ens trobem, que només se'ns consulta en moments electorals, només se'ns consulta previ a eleccions, només se'ns consulta quan hi ha un interès polític darrere. I després, per reunir-te amb els ajuntaments, i mira que nosaltres amb l'Ajuntament de Barcelona tenim molt contacte i amb el regidor de joventut i parlem constantment, però tot i així, a vegades costa
quan fas una sol·licitud per volem reunir-nos amb tal departament, que se'n respongui a temps. Segur que a Cornellà no passa, eh? Però... Sí, i tant que passa, passa moltíssim. Sí que és veritat que cada cop hi ha més canals i tothom que vol adreçar-te o preguntar-te o queixar-se ho pot fer de moltes maneres, eh? Però és veritat que no està incorporat, que, com deia, tenim un Consell de Medi Ambient que no hi ha joves, és que no tenim i no sabem com incorporar. Sí que hi ha un Consell d'Infants, que justament aquest any ha agafat el tema de l'emergència climàtica per treballar-lo, però després no hi ha un Consell de Joves. Dius, bueno, hòstia, pues estem perdent aquí. I és veritat, o sigui, no hi ha, o sigui, a nivell polític és un engranatge molt complicat. I, bueno, i partim de que hi ha algú que sí que fa la carrera, però hi ha molta gent que arriba a política per accidents. Sí. No, bueno, estem exigint carreres i estudis i llengües i no sé què, a treballs bàsics o mitjans, perquè no a polítics que han de dirigir això. Els ajuntaments tenen les competències que tenen. Sí, és la primera trinxera en la que es troba tothom i en la que... I ja dic, a vegades no tens les eines o recursos, però bueno, això és una resposta política, eh? No, òbviament, a més crec que has dit una cosa que no s'ha parlat i que crec que és molt interessant, no? Que és la importància dels Consells de Joventut a nivell local, perquè ara el Guille, que està per allà, em corregirà, però jo crec que a Catalunya en queden com 4 actius, 4, oi? Que són Lleida, Figueres, Barcelona i potser són 3, no? L'Hospitalet. Ah, i l'Hospitalet, és veritat. És supergreu que només hi hagin 4 Consells de Joventut en tota Catalunya, no? Badalona el van acabar dissolent, per què? Perquè no hi havia recursos, no hi havia fons per mantindre'l. No podien tenir personal tècnic, no podien tenir una persona alliberada dins el secretariat i no era sostenible allò. Aleshores, bueno, és una reflexió també és interessant, no? Perquè jo crec que a l'Ajuntament de Cornellà, per exemple, se us facilitaria molt la feina si tinguéssiu un Consell de Joventut que us fes d'organisme consultor, que us servís per interactuar amb les joves, que fos el vostre punt de referència. I creus, o sigui, escoltar, respondre, fer el feedback, tot això que costa molt i que, no, perquè sí, és veritat, o sigui, escoltes i clar, cadascú té la seva opinió i després això intenta portar-lo a l'acció. No és fàcil mai, però com a mínim un retorn i això a vegades ni ho fem, o sigui, hem de cuidar, això ho hem de cuidar i això crec que tots els ajuntaments ho podem fer millor, eh? I creieu que hi ha la informació a dintre l'Ajuntament? Perquè, no sé, em trobo casos a vegades, no?, de desconeixement dels mateixos dirigents i potser tenen tècnics a sota que els tenen, però tampoc els hi pregunten, no? Què creieu? Sí, bueno, a Sant Cugat s'ha fet una taula d'emergència climàtica, també a Barcelona no es va fer, i bé, ja han fet sessions de participació ciutadana, no? Mobilitat, energia, cultura, etcètera, que ha sigut molt interessant aquesta participació i després ja fan el que volen. El que decideixen, no, amb una certa bona voluntat, està molt bé, però és això. Jo aquí una cosa que jo vaig proposar i encara estic proposant, i jo crec que és una cosa necessària, i és que hi havia una formació, parlant d'informació i formació, de tots els departaments d'un municipi, i tots els partits polítics sobre emergència climàtica i tots els funcionaris també, totes les persones que estan allà, que totes les persones, partits i els que estiguin governant ara mateix i tal, que tinguin una formació en emergència climàtica, perquè sovint hi ha el Departament de Medi Ambient i tal que té aquest, el seu pressupost, el no sé quantos i tal, el Departament de Cultura, l'altre, no? I cadascú, Si només la de Medi Ambient sap, si és que sap, el que és l'emergència climàtica de veritat, llavors l'intenta dir als altres, però no, ja el pressupost teu és aquest, el teu és aquest, no. Tot s'hauria de veure amb unes ulleres de l'emergència climàtica, de la interdependència, de la comprensió de la interdependència, que llavors comprens que hi ha una emergència. Emergència vol dir fer alguna cosa realment ja. No? Llavors hem de ser àgils amb això. Què passa? Hi ha manca de formació dels polítics, hi ha una manca de formació, d'informació de la gent. Llavors, una de les primeres coses és organitzar activitats que formin, informin a la ciutadania de totes les edats, perquè al final els que voten són els que ara estan vius, no? Però no és només la gent jove d'ara, és que després no podran viure els altres, no hi haurà nets,
potser. Igual sense extinguir. Jo estic també en el moviment d'Extinction Rebellion dels inicis. I també d'altres coses, no? I és totalment... hi ha una cosa que jo tinc això perquè a la xarxa de justícia climàtica es proposa això, a Extinction Rebellion també, però és una cosa que és el Citizens Assembly, no? Que és assemblees ciutadanes, assemblees climàtiques, que tinguin poder també. Què vol dir? Que científics, expertes, psicòlogues també, que ensenyen el que està passant i què podríem fer de mesures. Llavors, per què? Perquè els polítics estan fent cas als polls, no? El que diuen els... i també amb por de que els trauran d'allà si fan coses massa radicals. Perquè se queixaran perquè la ciutadania diu no volem això, no volem illa i tal. Llavors necessitem que la gent s'informi i els polítics s'informin i totes a una en aquest sentit. Llavors, activitats que facin aquest tipus d'allò. Després, confluència entre totes, entre diferents moviments, joves, no joves, al final transgeneracional i també institucional i no institucional, amb les comissions obreres i tots els altres, totes a una. I cada vegada hi ha més. A Barcelona està passant això, eh? La xarxa de justícia climàtica està creixent, involucrant cada vegada més gent, etc. I llavors amb estratègies vàries, articles, memes, xarxes, youtubers, artistes, d'allò, i tot poder-ho transformar en un allò. I una última cosa que volia dir amb això, perdoneu que m'enrotlli, eh? No, és molt interessant. Jo estic preparant un escrit, com un text, que són com 5 analogies que reflexen el per què segurament hi ha aquesta negació o aquesta incoherència entre el que intel·lectualment coneixem, se coneix, i després l'acció. No? Hem declarat l'emergència climàtica, molt bé, i ara què? No? Doncs, què explica això? I una és el tsunami. No? I el tema és, per exemple, hi ha una noia de 12-14 anys, en aquell tsunami que va veure a l'Indonèsia fa anys, aquesta noia va rebre 2 setmanes abans en una classe d'un profe que li va explicar les senyals d'un tsunami, les senyals acústiques o no sé què. I ell estava allà i ho va notar. I es va posar com la Greta es posa. ¿Vale? I llavors i va dir al seu pare... I la seva mare diu, no sé què. I el pare diu, sí, no, mira, un dels dos el va creure. I va dir al socorrista i va salvar 200 persones. ¿Vale? Llavors, què passa? Que la gent no veia el tsunami. Clar. La gent no està veient el tsunami. El que hi ha del tabac, el que sigui, no està veient-lo. I hem de trobar les maneres de que es vegi el tsunami. No? Hi ha alguna que es veu el Covid, el no sé què, hi ha un tsunami així, 3-4, la crisi econòmica i després la climàtica, ecosistèmica. No? I no és només que passarà aquest tsunami després amb acampants. Podria ser l'extinció humana. Ho sento, és així de greu, podria ser-ho. No? Llavors, podem fer alguna cosa, hem de fer-ho totes, o sigui, és també una senyal i és una ensenyança de que les accions individualistes només pensant en nosaltres, per una comoditat momentània, com el del sucre, acaba en la nostra salut física, acaba en tothom, perquè el que jo emeto després va a tothom i després en torna. Per tant, tots els municipis de tot el món han d'involucrar-se, i si no, igual la palmem. Però si ho fem, i això és també, vale, por, però després què fem amb la por? O ens quedem així, o no, me poso un Netflix, no, ja està, m'oblido. No? O intentem fer alguna cosa i també hi ha una felicitat que ve d'això. La plenitud que te deixa tranquil quan saps que estàs fent alguna cosa al respecte. No? Com Guilla deia, no? Ell sap perfectament el que ve, però se sent que ple. Perquè està fent... Perdó, te dono molt d'exemple, t'hi parlo molt de tu. Però sap exactament i està fent tot el que pot. I si tots fem tot el que podem dormir tranquils, tranquil·les, i estarem fent el possible i podem mitigar, i podem adaptar-nos a 1,7, a 2, no sé si podrem evitar els 2 graus. Jo crec que serà difícil. Perdó. És molt difícil, jo crec, però bueno. És molt complicat. Molt difícil. Crec que ja es creu que arribarem al 2030, els 2 graus.
vull dir que són 10 anys crítics, no? Jo respecte a això que dius, ostres, una vegada que vaig entrevistar un científic d'aquests de primer nivell, que són els que fan les revisions de l'IPCC i tot això, que per cert surt ara a l'abril, i li vaig dir, no sé, jo llegeixo als diaris les 10 recetes per a frenar el canvi climàtic, camina més, no vagis en avió i tal, tu quina recepta ens posaries? Dic, organitzeu-se i agrupeu-se. I és un científic, és un físic. Organitzeu-se i agrupeu-se. No em va donar unes fórmules magistrals de res. Simplement això, perquè això és la base del coneixement, de l'acció, que és el que esteu fent vosaltres, no els que heu vingut avui. I és la fórmula, no? Ara, aquest organitzeu-se i agrupeu-se, potser, no sé si tu veus els professors de la teva escola organitzant-se per rebre més informació, perquè veig molta desinformació, també depèn de quin col·lectiu de professors, i és bàsic que ells transmetin aquesta informació. La majoria dels mestres no, vull dir, no són suficientment conscients d'això, no són. Sí que n'hi ha, però també és com el dia a dia, és, la seva feina és molta feina, el currículum, etc. I hem de qüestionar tot el sistema educatiu. Les carreres que hi ha universitàries ara mateix, el 70% o el no sé quant pico per cent, no tindran futur. Hem de valorar tot d'un prisma completament diferent. No podem, el mercat actual, laboral i de productes i de feines, està basat en algo que ja desapareix, no? Pel peak oil i també per la contaminació que està fent. Hem estat vivint un somni que afectarà a les generacions futures d'una forma tremenda. Llavors hem de despertar, veure que gaudir d'una posta de sol i la brisa és incomparable. És incomparable amb l'últim mòbil. I hem de valorar-ho, això. Perquè el goig aquest té unes conseqüències positives per a les generacions futures, el goig de la posta de sol. Jo no sé si ens extingirem. Ho dubto. Però seria, bueno, la solució aquesta, eh? S'acabaria el canvi climàtic. Sí. Ho sento, però d'allí. Però sí que és veritat que en totes aquestes crisis i amb el que estem passant hem vist que són molt vulnerables. I hi ha moltes lectures positives del que està passant. Amb el tema de la pandèmia hem posat els científics davant, explicant coses que surten a tots els diaris, a totes les notícies, a tal. Bueno, hem vist que la història no ve que ens ho han d'explicar altres, ens ho han d'explicar els que saben. Llavors és el que hem posat en el centre de la història. Jo crec que això és molt, molt important, que traiem aquestes dades molt sèries, en base, però que estan allà i que hem de fer mesures, i això ha d'anar calant. O sigui, el tema de les pandèmies és una cosa molt allí, i ara ja tothom és expert en moltíssimes coses. Crec que amb el canvi climàtic pot passar, o hauria de passar, el mateix. Però no està passant el mateix. No està passant. Tu ves pel carrer i pregunta què és l'IPCC, a veure quanta gent et diu jo! El magnetotérmico, no? Algo así. Ningú sabrà. És així, no? Si l'índice de precios al consumo. Digue'm, 3 minuts. Vale. Com que queden 3 minuts i podríem estar aquí parlant molt temps més, però abans els hi he deixat que fessin la seva conclusió final, i segur que us han quedat mil històries aquí a mi, no sé per què m'he apuntat tot això, perquè no he llegit res. No sé si a vosaltres també us ha quedat alguna història o algun punt que creieu que és important, alguna cosa que creieu que hem tret. Jo crec que els joves, hòstia, s'han de cuidar moltíssim. Per exemple, he sigut un projecte que ha fet Fundesplai amb Diari Ara, que era un projecte d'accions pel clima, doncs s'han presentat més de 40 projectes amb més de 200 joves. O sigui que si li donem veu als joves, els joves ens donen molt, ens retornen. Doncs a veure si els ajuntaments s'hi posen les piles, no sé. Sí. No? Ajuntaments, ja, sí, però tot, és la manera de començar, no? Però sí, són més directes, i els que de forma més directa podem fer coses, no més grans, perquè com deia Miguel, les empreses tenen molt de poder, no? Aquí els lobbies, i si a sobre t'apareix un Trump o un Johnson o un d'aquells, que o el de Bolsonaro, no? Pues, llavors encara pitjor, no? Hem de fer vacunes perquè no surtin aquestes persones. És la història de la humanitat, per desgràcia. Sí. Ens els hem d'aguantar. Van sortint de tant en tant.
Bueno, jo recolliria una cosa que has comentat tu, no? Del tema de les ulleres sostenibles, no? Li podríem dir, crec que és superimportant, no? Quan parlem d'emergència climàtica, no centrar-nos només en aquelles polítiques que tinguin a veure amb les coses més directes, no? Pues la qualitat de l'aire, vale, sí, òbviament això és emergència climàtica, però passa per fer una educació sostenible, passa per fer una indústria sostenible, passa per fer un habitatge sostenible, és que existeix el concepte d'habitatge sostenible, i passa per incloure tot el que tingui a veure amb mesures contra l'emergència climàtica a la resta de polítiques. Això ja es va fer o s'està fent, perquè encara queda feina amb el feminisme. Soc molt pesada perquè és un tema que tinc molt calat, no? Però el tema de feminisme no només és la llei que protegeix la dona, sinó també és la llei que afecta la resta d'espais, no? Una ocupació sostenible, feines on realment es puguin aplicar polítiques que lluitin contra l'emergència climàtica. Crec que la transversalitat al final és el més important de tot, i tenir-ho present en tot moment i seguir lluitant i fent xarxa, sobretot, que fer xarxa és el més important. Doncs jo igual, el que esteu dient, donar més poder als joves, més poder, no? Més oportunitat de dir la seva, confluir, agrupar-se, la saviesa, no? Que la saviesa, intentar distingir, aprendre a distingir, qüestionar-se i distingir la saviesa en tothom, en cadascuna de nosaltres, i les habilitats de cadascuna, perquè també això fomenta la connexió i l'amor i la comunitat i l'harmonia. És molt hippie això, però clar. L'oposat és el conflicte. El conflicte climàtic, el conflicte entre nosaltres, les guerres per l'aigua. Dic que sí, és que hi haurà guerres si no estimem els altres i si no connectem, si no veiem allò que hi ha, el potencial bo que hi ha, les habilitats, no? I confiem en lloc de tant competir, més col·laborar, no? Jo trobo l'essencial, això, aquesta saviesa i aquesta consciència col·lectiva, i que tot sorgeixi d'aquí pensant out of the box, o sea, fora de la caixa, no? De lo que estem acostumats, no el business as usual. Hem de llençar el business as usual a la basura, limitar el poder de la gent que té capital, hem de limitar, perquè si estan desequilibrats, pobres, no? Bueno, que coinventeixin en bones accions, no passa res. Poden tenir diners, però que es facin bé. Jo crec que hem de començar per casa. O sigui, jo ara, amb la pandèmia, he fet molta neteja a casa i he vist que tinc un munt de samarretes, un munt de bosses reutilitzables, que no sé què faré amb elles, un munt de coses que dius, a veure, no necessitem tant. I comencem per casa, comencem a fer realment ser coherents. La Iaio Herrero em deia una vegada que parlàvem d'això fent un cafè i em va fer una reflexió, que és que la gent li fa molta por el concepte aquest de frenem el consum i vivim d'una altra manera, no? I que molta gent amb malícia i saber fer de màrqueting havia convertit en tornem a les cavernes, que no és això. I em deia, però és que realment ara som feliços amb el nivell d'estret, ansietat que tenim i tot el dia així? No ho som. Per tant, que no ens venguin la milonga de que anar enrere o frenar el consum i el decreixement és dolent, perquè no ho és. No? Bueno, aquí la jefa m'està dient que tallem. Moltes gràcies, un aplaudiment. Gràcies, eh? Jo crec que han sortit moltes coses. Sí, no? Per tancar, us volia agrair no només les que esteu aquí, sinó les d'abans, i a tothom, les persones que han fet possible el dia d'avui. I us volia comentar que jo, no sé vosaltres, jo estic molt orgullosa dels debats que han anat sortint, perquè a vegades en el nostre cap és molt fàcil tenir debats continus sobre emergència climàtica, els que hi pensem cada dia, però és molt més difícil assentar-se en persones que venen de col·lectius diferents, de realitats diferents, i posar-se a debatre sobre aquests temes. I crec que és molt important fer-ho en un espai com aquest, precisament també, per portar una veu diferent, i a la vegada descobrir que en el fons tots som humans, és responsabilitat de totes i tots, i aquí estem creant un exemple del món que volem, no?
Us volia agrair de nou i seguim que amb més projectes i que això sigui el seguir i anar fent xarxa i anar fent creixent. Merci. I merci a la Delfín, escolteu, ens ha estat aquí, no ha tingut pausa quasi, xulo, i ha estat aquí, i us passarem a la web d'Ecoserveis, trobareu a totes les relatories gràfiques, i merci Delfín, un aplaudiment per ella, sisplau, que no ha parat. I finalment, l'equip del Macaia, que ha estat allà amb el so, que no funcionava, que no sé què, que no sé quantos, així que...